Comencem, doncs, la primera sessió de ponències del simposi i la primera va a càrrec d'Anton Carbonell i de l'Antoni Isarc, que la faran conjuntament. Ells tots dos són professors de secundària i representen molt clarament dues generacions de professorat. Per una banda, l'Anton Carbonell, que el tinc més aquí al costat, feliçment jubilat ja, que forma part de, alguns de vosaltres també, de la generació gloriosa de professors de secundària que van començar amb el decret d'ensenyament del català dels anys 70 i que algun dia hauríem d'homenatjar, vull dir, la generació. Vinculat a una multitud enorme d'iniciatives en el terreny de l'ensenyament de la literatura, autor de llibres de text, de manuals diversos, d'edicions, especialment de teatre, ja va intervenir en el primer simposi, el de l'any 2009, i que la trajectòria és inacabable. L'acompanyarà com a ponent l'Antoni Isarc, que és de la generació successora i que esperem que acabi sent tan gloriosa com la precedent, que des de fa poc és doctor en filologia catalana, amb una tesi que va llegir l'Autònoma sobre Domènec Guansé, ha publicat estudis literaris sobre diversos temes, i tots dos, ho remarco també, són membres del col·lectiu Pere IV, de professors de literatura catalana de secundària i d'universitat, s'han dedicat en aquests darrers temps a reclamar la importància de la literatura en l'ensenyament. Segur que sabeu de què va el tema. Ells dos ens parlaran de Lletres de batalla, la literatura a la secundària. Endavant. Bon dia. Es fa difícil deixar de banda un cert to bel·licós quan es vol parlar de la situació de la literatura a la secundària. Potser cal escriure d'una vegada per totes aquestes lletres de batalla, sense recórrer a la pirotècnia verbal de què era capaç el cavaller i escriptor Joanot Martorell, però amb la contundència que ens va ensenyar Pere IV. La paraula deslliura els ignorants, comencen els amors amb la paraula, les paraules menyscaven els tirans. Perquè l'estat de precarietat i de residualització en què es troba la literatura, l'educació secundària obligatòria i el batxillerat demana una exposició, que intentarà ser clara i completa, de raons que donin fe d'aquesta circumstància. Alhora, armats amb un tarannà positiu, volem allunyar-nos del clam apocalíptic, ja que estem convençuts que ara més que mai són necessaris arguments i propostes a favor de la presència de la literatura a l'ensenyament. És aquesta la línia que, com a col·lectiu Pere IV, hem assumit i, més enllà del manifest SOS Literatura a l'ensenyament, us convidem a signar, si no ho heu fet, voldríem que a la fi les nostres raons fossin ateses per l'administració educativa. Tot seguit, volem fer una valoració d'allò que prescriuen els currículums oficials i proposen els llibres de text pel que fa a l'ensenyament de la literatura a la secundària. D'aquesta diagnosi, plantejada amb voluntat crítica, n'extraurem una proposta per reforçar i millorar la presència literària a les aules. Per tant, es fa necessari parlar obertament de continguts i de lectures, així com dels recursos i les metodologies que poden facilitar allò que hauria de ser fonamental en una classe de literatura: aprendre a llegir, escriure i expressar-se oralment amb un mínim de competència, amb un mínim de competència. Ja avancem que les qüestions plantejades no són sinó un caire, un de ben petit fins i tot, d'un problema general que té a veure amb el desprestigi dels estudis humanístics en termes globals i que s'agreuja en un context essencialment dinàmic i sensible als canvis com és el món de l'ensenyament.
El reduït espai i les limitacions de temps de la nostra intervenció no ens permeten anar més enllà d'algunes idees centrals que llancem amb la intenció de fomentar el debat. Jordi Castellanos ja alertava el desembre del 2000 que certes solucions miraculoses abocaven l'ensenyament de la literatura a tenir cada dia menys sentit i concluïa premonitoriament: d'aquí a 4 dies tindríem totes les raons per erradicar-la definitivament del batxillerat. Semblava impossible, però avui som més a prop que mai d'aquesta sentència. Tanmateix, si fem un cop d'ull enrere, veurem que d'avisos en aquest sentit ja n'hi ha hagut força. El febrer de 2007 es feia públic el dictamen sobre la situació de la literatura catalana a l'ensenyament secundari, signat per Pere Martí i Bertran i Jaume Aulet, i encarregat pel Col·legi de Llicenciats. L'exhaustiva anàlisi dels plans d'estudi que s'hi oferia, així com la radiografia completa de la situació i les propostes de redreçament, fan d'aquest document el primer senyal d'alerta seriós sobre la dràstica reducció de pes i importància de la literatura a l'ensenyament. A partir d'aquest dictamen s'han succeït els crits d'alerta, les proclames, els manifestos, però res o ben poca cosa s'ha mogut en els despatxos, i tanmateix hi ha raons de sobres per apujar el to de la reivindicació. A hores d'ara, primavera de 2017, l'única solució viable abans que els responsables d'ensenyament aterrin la ciutat d'ideals que volem vestir per a la literatura és plantejar obertament una sòlida resposta alternativa a les ineficaces disposicions legals i normatives. El currículum. Per començar, ens hem obligat a una revisió estricta del currículum vigent de l'educació secundària obligatòria del 2015, conscients que aquests documents van sovint carregats de retòrica pedagògica i de voluntat decidida d'incloure tots els continguts susceptibles de ser impartits per una matèria. Centrats en l'àmbit lingüístic, que implica les llengües catalana i castellana, la dimensió literària, així anomenada, és una de les 5 que es plantegen com a pròpies de les diferents competències de l'àmbit de llengua i literatura. Les altres dimensions són les de comprensió lectora, d'expressió escrita, de comunicació oral i l'actitudinal i plurilingüe. En aquest terreny descriptiu en què ens hem situat, cal fer un esment de les competències que un alumne de secundària ha de tenir al llarg dels 4 cursos pel que fa a la literatura. En un nivell més general, es delimiten competències relacionades amb la dimensió comunicativa, comprensió lectora, expressió escrita, comunicació oral. Però tot seguit es remarquen i desenvolupen les competències específiques que són pròpies de la dimensió literària. I és així com s'introdueix la competència 10, que planteja llegir obres i conèixer els autors i les autores i els períodes més significatius de la literatura catalana, la castellana i la universal. Diríem que, traduït en un llenguatge proper, s'està parlant de lectura i d'història de la literatura. La competència 11 indica que l'alumnat ha d'aconseguir expressar oralment o per escrit opinions raonades sobre obres literàries, tot identificant gèneres i interpretant i valorant els recursos literaris dels textos. En definitiva, sembla que es fa referència al comentari de text literari. I finalment, la competència 12 promou escriure textos literaris per expressar realitats, ficcions i sentiments, que, dit amb altres paraules, consisteix a practicar l'exercici tradicional de la redacció escolar. Però és en la proposta de desplegament dels continguts de primer a quart d'educació secundària obligatòria on, sobretot, trobem qüestions desconcertants. El punt de partida sembla raonable. Els continguts de la dimensió literària pretenen fer conèixer progressivament el funcionament de la llengua literària i fomentar els hàbits de lectura i d'escriptura d'intenció literària. A primer curs es planteja ajudar a adquirir les estratègies i eines per analitzar i interpretar el text literari. Però és a partir de segon curs que es vol contribuir a la construcció d'un fris cronològic tenint en compte les diferents èpoques literàries des de l'edat mitjana fins a l'actualitat. Això pressuposa una distribució de continguts d'història de la literatura bastant singular, perquè resulta que a segon curs s'han de treballar
els autors i obres més representatius de la literatura catalana i castellana del segle XII al XV. Potser és una iniciació literària i lingüística en el fris cronològic, sens dubte agosarada i exigent per a alumnes de 13 anys. A tercer curs, l'alumnat tindrà un accés escarrancit a la literatura catalana i, en canvi, una visió exultant de la literatura castellana del Siglo d'Oro, perquè es tracta de centrar-se en els autors i obres més representatius de les literatures catalana i castellana dels segles XVI i XVII. Finalment, a quart, retornem a una certa normalitat literària i a poder treure pit perquè s'introdueixen els autors i les obres més representatius de la literatura catalana dels segles XVIII al XX. També cal referir-se a la concepció que es transmet en el currículum sobre les estratègies i tècniques per analitzar i interpretar el text literari abans, durant i després de la lectura. Ras i curt, el comentari de text. Es delimiten tres elements d'anàlisi: estructura, aspectes formals i recursos estilístics i retòrics. Curiosament, pel que fa als recursos, se'n van introduint de nous curs a curs. Cal aclarir que no se'ns donen les raons d'aquesta introducció gradual i dosificada de recursos retòrics, però la intencionalitat que s'endevina al darrere és preocupant, perquè convertir el comentari de text en un catàleg d'aspectes formals i de figures retòriques no deu ser el millor camí per entendre el sentit d'un text. Si el comentari no ajuda a fer una lectura textual progressivament aprofundida, d'acord amb el nivell de comprensió lectora de l'alumnat, potser és una operació que no té gaire utilitat didàctica. En relació amb el que hem comentat sobre els continguts literaris del currículum, no deixa de ser una mancança greu aquesta indefinició respecte als autors i obres més representatius de la literatura catalana. Cal fer un esforç de concreció d'aquests autors. No s'acaba d'entendre que en el currículum de batxillerat vigent 2008 es delimitin els escriptors canònics relacionats amb la narrativa, la poesia, el teatre i l'assaig i el memorialisme i no es pugui fer la mateixa operació a l'educació secundària obligatòria. El currículum oficial de secundària és un document ple de bones intencions i amb un desplegament exhaustiu que pot semblar d'entrada satisfactori. Malgrat això, l'extensió desmesurada, l'ambició de plantejaments, alguns despropòsits remarcats i, sobretot, la desconnexió amb la realitat diària a l'aula que traspua, en fan un paper poc menys que protocolari. Com es pot intuir, l'exhaustivitat del currículum no n'assegura per se una concreció satisfactòria, més aviat al contrari. El marasme terminològic i burocratitzat en què s'han convertit les disposicions educatives empeny el pobre professor a tirar pel dret i acabar fent allò que ben mirat ja feia. És a dir, aplicar el sentit comú, reduir la complexitat del contingut bo i fixar en un conjunt mínim i renunciable de coneixements literaris que vol impartir en el curs on haurà de fer classe. En contrast amb la realitat pràctica, hi ha la virtualitat teòrica. La programació anual de realització obligatòria en principi per a tots els departaments d'un centre educatiu s'acaba confegint a correcuita, atès el poc temps de preparació de què disposen els docents, i es fa, a més, per la via més fàcil i ràpida, a partir dels llibres, de text i dels materials que elaboren les editorials especialitzades. Tenim, doncs, una situació en què els interessos comercials de les cases editores marquen el calendari, prescriuen fragments, decideixen exercicis i activitats d'allò més diverses i fins i tot proposen proves i exàmens a partir dels materials complementaris i dels continguts digitals. Certament, aquestes editorials compten amb equips de professors que elaboren els continguts i que han de suposar una homologació del departament per tal de poder comercialitzar-se. En aquest sentit, el seguiment estricte del currículum oficial és, no cal dir-ho, força rigorós en virtut de l'esmentada homologació. Però, si bé podrem estar d'acord que és factible estructurar els continguts d'un currículum segons el canemàs formal que un manual escolar exigeix, potser ja no estarem tan a l'hora de decidir de quina manera s'expliquen aquests continguts, quines activitats s'hi proposen, quina jerarquització n'establim o fins i tot quines divisions apliquem en una matèria tan poc susceptible de compartimentar-se com ho són la llengua i la literatura, en les quals precisament
la capacitat d'interconnexió a tots els nivells resulta bàsica per capir-ne la complexitat i la riquesa. Tot plegat, no deixa de ser un factor més del desgavell en la mesura que bona part dels assoliments d'un llibre de text depenen molt més del voluntarisme o la competència del professor que treballi per a l'editorial que no pas d'unes directrius més aclaridores emanades del Departament d'Ensenyament. Bé, cal examinar, doncs, aquests llibres de text. Al batxillerat, la literatura és tractada d'acord amb les disposicions normatives i es manté la tradicional distinció entre el primer curs, literatura, i el segon, llengua. Tot i això, alguns llibres del primer curs han tendit a qüestionar de manera implícita el currículum oficial, bo i augmentant l'espai destinat a l'estudi de la llengua, que, si sempre hi havia estat, mai no n'havia constituït una part central. Es fomenta així la tasca d'aquells docents que decideixen no explicar literatura a primer de batxillerat, situació que, quan es produeix, apunta cap a un altre problema, la inseguretat a l'hora de transmetre determinats coneixements literaris derivada, amb tota probabilitat, d'un dèficit de formació. És en els manuals de primer a quart d'ESO on detectem una fragmentació més notable quant a la literatura. Tan sols en la classificació dels continguts hi hauria determinades repeticions. D'una manera majoritària, a primer i segon s'opta per oferir l'aparat instrumental i teòric, és a dir, una introducció propedèutica a la terminologia literària, als tres grans gèneres tradicionals i, en alguns casos, a alguns subgèneres narratius prestigiats per la tradició, com poden ser-ho la novel·la d'aventures o la ciència-ficció. A tercer i quart, en canvi, s'opta per l'acostament historiogràfic, la mostra de textos representatius i la divisió cronològica més o menys consolidada de períodes, etapes, moviments que tothom coneix. Com dèiem, però, les semblances s'acaben aquí. La metodologia i l'extensió divergeixen molt. Ens trobem amb manuals que reserven només un parell d'unitats per continguts literaris, mentre que n'hi ha d'altres que dediquen seccions completes a l'anomenada dimensió literària. És fàcil detectar que bona part dels llibres escolars examinats compartimenten de manera discutible alguns d'aquests continguts i coneixements específics, sobretot perquè els supediten a la seqüenciació en unitats didàctiques que les programacions anuals imposen. Per altra banda, des d'un punt de vista conceptual, pràcticament cap manual no es planteja situar la literatura com a eix articulador de les unitats, sinó que hi situen les anomenades tipologies textuals. En aquest sentit, s'incrementa la confusió entre els textos literaris i aquestes tipologies, que gaudeixen cada cop de més importància en la dedicació docent, segurament en consonància amb el model predominant a les diverses proves d'avaluació existents, ja siguin competències bàsiques, proves d'accés a grau superior, les PAU, etc., en les quals es prioritza la identificació i la pràctica escrita de textos argumentatius, predictius, instructius, etc. No cal dir que aquesta circumstància també té efectes directes sobre el tipus d'activitats que acompanyen cada text, en què s'avalua de forma gairebé exclusiva la comprensió lectora o l'arquitectura formal, en detriment de la interpretació analítica o la capacitat expressiva. Gairebé és el mateix una carta de Joan Sales a Màrius Torres que una carta d'opinió al diari escrita per un anònim ciutadà. I encara podríem parlar de les parts no literàries d'un manual de llengua catalana, que constitueixen un espai cobejat, pensem ara en la preceptiva lectura inicial d'unitat. En aquest punt hi ha un dèficit clar a l'hora de triar textos de model. Només en algunes ocasions trobem escadusseres incursions en fragments d'obres de consum adolescent o bé de la literatura del jo, fragments de Josep Pla, del diari d'Anna Frank o alguna mostra epistolar d'escriptors. Potser caldria optar per alguna altra fórmula, més enllà del llibre de text, perquè els escriptors que són veritables referents de la literatura catalana poguessin arribar de forma progressiva als nostres alumnes a través de bones antologies de textos, pensades per cada curs de la secundària. Pel que fa a l'educació literària, seria convenient començar a relativitzar o complementar els manuals convencionals d'història de la literatura i valorar la viabilitat d'aquesta opció metodològica de l'antologia, d'un veritable llibre de lectures amb textos narratius, poètics, teatrals i assagístics. Així doncs, feta la diagnosi, passem ara a les propostes de millora. Cal fer un exercici d'optimisme i adoptar una actitud propositiva. Nosaltres apostem per redimensionar la literatura de l'única manera que pot aspirar a la supervivència, convertir-la en una assignatura independent en algun dels cursos de l'ESO, de forma real i no pas virtual. Els currículums ofereixen
malgrat totes les ambigüitats i indefinicions sabudes, un marc legal que permetria la creació d'una assignatura específica de literatura a la secundària. Estem convençuts que la preservació de les velles lletres passa tant sí com no per dotar-les d'un espai autònom dins l'àmbit curricular. Tenint en compte això, cal desterrar d'una vegada per totes la idea que ensenyar literatura resta hores a l'ensenyament lingüístic. Anava a dir exclusivament gramatical, però aquest és un altre front que no em pertoca d'obrir. La literatura és la manifestació privilegiada de la llengua, l'espai natural en què aquesta assoleix el grau expressiu, significatiu i simbòlic més important. I només assumint aquest axioma estarem en condicions de recosir una divisió artificiosa que no ha fet sinó agreujar la situació en la qual ens trobem. Tal com apuntàvem més amunt, en la distribució dels continguts literaris al llarg dels 4 cursos de l'ESO hem pogut observar una preocupant manca de criteri del currículum. Introduir, com us explicava l'Anton, la literatura medieval dels segles XII al XV a segon curs i el període dels segles XVI al XVII a tercer és un veritable despropòsit des de la perspectiva autòctona. De la mateixa manera que anys enrere havia resultat aconsellable que el primer de batxillerat de la matèria comuna de llengua catalana i literatura fos un curs de literatura catalana, també ara caldria insistir en la possibilitat que a quart d'ESO es pogués donar un protagonisme absolut als continguts literaris. Que els alumnes poguessin fer un programa complet de literatura catalana, des dels trobadors a la producció del segle XX, amb 3 lectures literàries. Aquest fet proporcionaria els primers coneixements essencials de la matèria i alhora seria una sòlida manera, també eficaç, de consolidar la capacitat d'expressió oral i escrita, així com l'aptitud lectora en un moment terminal de la formació acadèmica. I és que no hem d'oblidar les paraules del poeta Narcís Comadira. Cito: per aprendre bé una llengua cal llegir la seva literatura, la millor. Allà hi troba la seva plenitud, la seva màxima possibilitat expressiva. Però cal ser realistes. Fins ara, els indicis i les evidències ens diuen que això, una assignatura independent, és més lluny que mai. Assumint aquesta impossibilitat, si les coses no canvien dràsticament, la nostra proposta de millora passa per articular, com apuntàvem al principi, un pla ben confegit d'actuació que sorgeixi de l'àmbit del professorat i cerqui el consens i fins i tot la complicitat d'altres agents implicats, com poden ser-ho els responsables educatius o les empreses editores. Que comenci a primer d'ESO i acabi el batxillerat, on la preceptivitat de les lectures que venen assenyalades pel departament s'engalzi amb naturalitat en un contínuum progressiu, ascendent en qualitat, ambició i complexitat amb els llibres que caldrà haver llegit entre els 12 i els 16 anys. Concretem-ho més. En primer lloc, assolir algunes de les reivindicacions logístiques i organitzatives que afavoririen la pràctica docent, com ara, i en cito només dues, replantejar el nombre i el format d'hores de dedicació específica a la literatura o bé modificar el model d'examen de l'ESPAU a partir d'un repartiment equilibrat de la llengua i la literatura. En síntesi, redefinir els objectius del currículum en allò que afecta l'ensenyament i aprenentatge de la literatura amb l'objectiu que hi tingui un espai curricular blindat. En aquest punt hi entra per dret propi l'establiment d'un cànon de lectures, no m'hi puc estendre gaire, però caldria fer-se una reflexió en aquest sentit, a les lectures que es poden oferir a la secundària. Bé, en segon lloc, promoure nous enfocaments en la pràctica docent basats en sistemes d'aproximació a la literatura que prioritzin aspectes com l'experiència lectora guiada, la discussió dels textos des de la pràctica interpretativa, les presentacions personals d'experiències lectores o el comentari de text. No estem parlant de suprimir la tan qüestionada tríada autor-obra-època, sinó de transmetre-la des d'altres perspectives, donar-li la importància que li pertoca. Té cap sentit fer girar l'eix de l'aprenentatge literari en aquests 3 paràmetres autor-obra-època, quan els alumnes pràcticament no tenen capacitat de relació amb altres entorns, llengües o obres? En el mateix sentit, situar els textos literaris en el centre de l'aprenentatge de la matèria, també quan expliquem llengua. Que aquesta proposta que provem de definir contempli també metodologies innovadores destinades a augmentar la implicació dels estudiants i que, si molt convé, deixi en un pla tangencial l'avaluació tradicional de les lectures. Que tot plegat vagi acompanyat a més d'una familiarització amb els rudiments instrumentals, mètrica, beceroles de la teoria narratològica, llenguatge teatral, lectura en veu alta, etc. Aquí és on poden encabir-se amb comoditat les noves tecnologies i la innovació digital. Sense oblidar, però, com assenyala Marc Fumaroli, cito per la traducció castellana, que les tecnologies contemporànies de la comunicació únicamente son instrumentos de gran utilidad cuando son utilizadas por espíritus instalados en eso que Montaigne denomina una trastienda, es decir,
espíritus sòlidamente construïdos sobre bases no tecnològiques. És inconcebible mirar de transmetre uns procediments sense uns continguts que els donin sentit i coherència, de la mateixa manera que és impossible créixer culturalment sense l'empara d'uns models clars, ben arrelats, que suportin airosos la imitació i que forneixin als alumnes bases sòlides per traçar el propi camí. I això només ho pot donar la literatura. En tercer lloc, incentivar un canvi significatiu en el format predominant dels llibres de text i reclamar-hi una atenció diferenciada per la literatura, per la literatura més enllà dels caducers apartats mig perduts en el bosc de la unitat didàctica. Això només començarà a ser possible si els currículums abandonen la indefinició i els formulismes generalistes i aposten per la claredat, però també si es fa efectiu un canvi sensible de les directrius oficials. I en quart i darrer lloc, fomentar per totes les vies possibles la formació de professora de secundària. No ha de fer cap mal assumir que potser hi ha professionals de l'ensenyament que no gaudeixen de prou recursos i bagatge personals per poder oferir una transmissió adequada del saber literari. No partim de zero. Hi ha hagut històricament iniciatives ben lloables, com aquells tallers de llengua i literatura que es feien abans. L'intercanvi d'experiències funciona i no cal dir que tenim a l'abast d'un parell de clics una infinitat de recursos que faciliten la feina que sap-lo, però no n'hi ha prou. I acabo. La literatura es troba en una situació que no dubto qualificar de molt precària. Parlo d'una precarietat que no es manifesta tan sols en la concreció curricular, sinó en la precarització mental que ha sofert en tant que percepció subjectiva per part dels estudiants, un indici de la qual és, sens dubte, el qüestionament a què és sotmesa per part d'aquests. Puc afirmar que no es tracta d'una mala fe, d'una manca de ganes de treballar o d'una provocació. Les objeccions són sinceres. Per què cal llegir La plaça del Diamant? De què ens serveix saber què deia un escriptor fa 100 anys? Per què no ens feu llegir històries que enganxin més? Cap d'aquestes preguntes és inventada i encara afegiré que comencem a traspassar el llindar del qüestionament per endinsar-nos en una nova fase, al meu parer molt pitjor, la signaturització. Alguns alumnes dels darrers cursos de l'ESO o de batxillerat estan disposats a llegir autèntics totxos si això els atorga algun punt extra a la nota final. Cal entrar en aquest mercadeig? No havíem convingut que els beneficis de la literatura pertanyien a l'esfera del sagrat, als plaers immaterials, als rendiments a llarg termini? La literatura catalana necessita gaudir d'una presència activa amb pes específic més enllà del valor acadèmic, entre moltíssimes altres raons, perquè té valor per si mateixa, no pas com a instrument al servei de la lectura. Cal eliminar del debat constant sobre aquesta qüestió el component utilitari, perquè tenim les de perdre, i el que és pitjor, van maldades en un context social que preconitza l'especialització a ultrança alhora que reclama persones capaces d'afrontar les situacions més variades. Gregorio Luri es plany en aquests termes, i cito: «Eduquem els nens prometent-los que farem d'ells uns nous proteus. El preu que cal pagar és que els nens creixin informes». I un detall: avui en dia, un percentatge no gens menyspreable d'alumnes de secundària no entendria aquesta sentència de Luri a causa de la mancança gairebé absoluta de bagatge mitològic. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Anton i Antoni, per haver posat sobre la taula, de fet això és el que ha de fer una ponència, no? Posar sobre la taula aquestes reflexions i aquestes propostes que podrem debatre després posteriorment tal com està previst. Ara cedim la paraula a Gemma Lluch, professora de la Universitat de València, autora de nombrosíssims treballs relacionats amb la literatura catalana i articles i llibres, especialment en dos àmbits de treball: la narrativa de tradició oral, els seus estudis sobre la rondallística, especialment la d'Enric Valor, i l'altre àmbit, el de la literatura infantil i juvenil, sobre el qual ha publicat diversos llibres que són de referència, ja sigui sobre metodologia d'aquesta literatura, sobre selecció d'autors o sobre la història de la literatura infantil i juvenil. Ara ella ens parlarà d'una ponència que ha titulat La literatura a la universitat entre preguntes, dubtes i incerteses. Endavant. Gràcies. És un plaer compartir taula amb vosaltres, sí. En primer lloc, vull agrair al Departament de Filologia Catalana de l'Autònoma
i especialment als professors Daniel Casals i Francesc Foguet, la creació d'aquest espai de construcció de ponts entre els diferents actors que conformem una part fonamental de l'ecosistema de la llengua i de la literatura catalanes. També a l'Institut d'Estudis Catalans per la publicació dels materials resultants, perquè això ens ajuda a projectar-ne la reflexió més enllà d'aquestes parets. I, òbviament, agrair la invitació a portar-hi una peça més i més en aquesta taula amb persones que us seguís, que valore moltíssim el treball que feu fora de les vostres hores i de les vostres obligacions. Els coordinadors ens pregunten, ens inviten a compartir dades sobre la situació de la literatura catalana a la universitat, a portar propostes de millora, a reflexionar sobre el paper que hauria de tenir en els nous projectes educatius i en un nou estat. La primera pregunta que em vaig fer va ser per què han triat un perfil com el meu, és a dir, analista del discurs, amb línies d'investigació sobre lectura en pantalles, polítiques públiques de lectura, relat paraliterari. Això significa que faig una recerca multidisciplinar amb antropòlegs de la lectura, amb psicòlegs, usem metodologies qualitatives, etnografiem booktubers, el fòrum que llegeixes. No utilitzem el terme literatura quasi mai en les nostres investigacions, sinó sempre para literatura, ni cultura, sinó indústria de l'entreteniment. I aquestes metodologies d'anàlisi multidisciplinars ens ajuden a obtenir un mapa sobre la lectura actual. Faig aquesta petita introducció perquè des d'aquesta perspectiva enfocaré les preguntes i el treball que m'han encarregat. Per a contestar la primera pregunta, quina és la situació de la literatura a la universitat, partiré de les dades. Per a les persones que no treballen a la universitat, cal recordar que possiblement som els treballadors que més avaluacions, informes de rendiment i prospectives passem. Els nostres estudiants ens avaluen cada any, els departaments, les universitats, agències externes. Per tant, no podem amagar ni què fem, com ho fem, quin és el resultat del nostre treball o el grau de satisfacció del nostre alumnat. I podeu entrar a les pàgines web dels nostres departaments i trobareu les dades. Per mostrar el mapa de la literatura a la universitat, he triat una mostra de 5 universitats públics de tot l'àmbit lingüístic i les dues primeres diapositives mostraran el context dels estudis filològics i les dues segones dues dades sobre la presència de la literatura. Aquesta primera diapositiva informa sobre el nombre d'estudiants de primera matrícula en el curs que ahí apareix. Abans d'interpretar aquestes dades que apareixen a la diapositiva, cal conèixer què diuen les agències d'avaluació externa. Per exemple, en el cas de la Universitat de València, que va ser avaluada el 15-16, diu que ens trobem en una situació generalitzada de baixa matrícula que afecta a tots els estudis filològics. Per tant, voldria en primer lloc trencar un lloc comú. A filologia catalana no tenim menys estudiants que en altres filologies. Possiblement tenim els estudiants necessaris. Per què? Perquè, després diré, els col·loquem a tots. Tots troben treball, que aquesta és una de les primeres fites que hem de tenir. Aquestes avaluacions a les quals feia referència també ens informen d'altres aspectes importants, com per exemple les que reproduïm en la següent diapositiva. El grau de satisfacció dels titulats en el grau de filologia de la Universitat de les Illes Balears és d'un 7,2 sobre 10 i aquesta dada cal interpretar-la en el general de la universitat, que és d'un 6,8. L'avaluació del grau de filologia catalana de la Universitat de Barcelona destaca que el nivell de formació dels estudiants és adequat, o en el grau de filologia catalana de la Universitat de València constata el nivell de satisfacció alt amb els professors dels estudiants. Quines són les sortides? Perquè això és important també recordar-ho. És a dir, quan nosaltres preparem els nostres estudiants de filologia catalana, quines són les sortides professionals que proposem en les nostres web i en els nostres graus?
bàsicament poden quedar resumides en les que teniu ahir. I en les 5 universitats que hem analitzat són similars. Poden desplegar la seva activitat professional en 4 àmbits, la docència, l'assessorament lingüístic i cultural, el món editorial o l'administració pública, la gestió cultural, tant en l'administració com en l'empresa privada, o la investigació. Una dada important, que és el que he comentat adès, és que el resultat de l'informe, per exemple, de la Universitat de Barcelona, informa que els nostres estudiants troben treball quan acaben els estudis, amb una taxa superior a les titulacions similars. Això és similar a la resta dels graus de filologia catalana. Jo crec que això és molt important perquè la primera tasca que tenim és formar persones que després poden insertar-se en el món laboral. Quina és la presència que té la literatura en els graus de filologia catalana d'aquestes 5 universitats? Del total de 240 crèdits que ha de cursar un estudiant per obtenir el grau de filologia, a partir de les dades que hem analitzat en els estudis, són les que teniu ahir. Un 45,7% dels crèdits de la Universitat de Barcelona estan dedicats a la literatura catalana. Un 34% de l'Autònoma, de la Universitat de les Illes Balears i la de València i un 28% de la Universitat Rovira i Virgili. Quins són els continguts d'aquestes assignatures? També per informar-vos de com funcionem a les universitats, nosaltres treballem a partir d'uns documents que s'anomenen guies docents d'aquestes assignatures. És el document oficial que diferents organismes verifiquen i avaluen per garantir que són un fidel mirall d'allò que fem a les aules i que informe sobre els aspectes que teniu a la diapositiva. Allí apareixen els objectius, competències, activitats formatives que fem per ampliar allò que treballem en les assignatures, resultats d'aprenentatge, etc. N'hem analitzat els continguts de les diferents assignatures, de totes les guies docents d'aquestes assignatures. Quan aparega l'article ja ho trobareu d'una manera molt més exhaustiva, però és una obvietat, però de vegades les obvietats cal repetir-les. Els continguts que treballem en les universitats, en totes aquestes assignatures, són teòrics i pràctics. No és cert que només treballem teoria, treballem la teoria i treballem la pràctica. Bàsicament, concretament, he dividit el que he fet ha sigut analitzar aquest contingut i classificar-los i apareixen 4 blocs. Uns que podríem dir sobre crítica, conceptes, terminologia o metodologia, per exemple, la familiarització amb els textos i autors principals que han configurat la història del pensament i de la crítica literària. Un altre, òbviament, sobre la història de la literatura catalana en relació a les literatures universals, un altre sobre el gènere i un altre també sobre habilitats i capacitats, per exemple, l'anàlisi amb correcció i profunditat dels aspectes concrets i la redacció d'una crítica ajustada a mitjans de comunicació. Per tant, Jordi Ginebra, en parlar en el simposi anterior, en nom de la coordinadora d'estudis universitaris de filologia catalana, com sabeu, hi ha una coordinadora que reuneix periòdicament els directors dels departaments de filologia catalana dels països catalans per tractar temes sobre l'ensenyament i problemes que tenim, afirmava que no formem filòlegs erudits, si és que alguna vegada ho hem fet, sinó professionals del patrimoni lingüístic i literari del país. Les dades aportades, així són mínimes, però en l'article ja les veurem més desenvolupades, jo crec que ho demostren. No voldria que me malinterpretareu, no dic que ho fem bé, dic que a la universitat ens imposen molts mecanismes de control que ens obliguen, si se'ls prenem seriosament, a reflexionar i a establir un diàleg continu amb els nostres estudiants, quan alguna dada d'aquestes enquestes ens diuen que alguna cosa no funciona.
I aquest diàleg funciona dins de les universitats. Els dubtes m'han aparegut quan he rellegit la segona demanda dels coordinadors, aportar propostes de millora i reflexionar sobre el paper que hauria de tenir-ne en els nous projectes educatius i en un hipotètic nou estat. De fet, l'etiqueta a Twitter d'aquest simposi és afer d'estat. La tasca de la universitat, ja ho hem dit, és formar futurs professionals, docència, assessorament, gestió, investigació. Ara bé, quan analitzem el context cultural, lector o literari de la societat per a la qual es formem, em pregunto, és responsabilitat de la universitat incidir de manera directa sobre aquest context o és responsabilitat d'altres actors de l'ecosistema cultural, lector i sobretot literari? Revisem alguns exemples molt ràpid. Sobre literatura i societat, Castellanos, mestre de tots, deia que la literatura és un producte històric, és a dir, subjecte a l'evolució que li imposen les funcions que pugui resultar dins d'una societat en constant transformació. 12 anys més tard, quina ha estat l'evolució? La gran majoria dels títols més llegits per adults, joves i infants són relats paraliteraris o relats comercials sense arrel a una tradició literària, independentment de la llengua d'edició. La foto 1 és una mostra, la foto 2 mostra la llista de llibres més menús. Dels 6 llibres, 4 dels 6 llibres que apareixen estan en català i en castellà, com a més venuts. La literatura i els infants. La lectura és una de les activitats que menys agrada a infants i joves. La puntuen per davant de dormir, només per davant de dormir i ordenar l'habitació. I aquesta afirmació no és una opinió. He dit que soc analista del discurs i mai no treballa amb el crec o amb el pense. És la conclusió de diferents estudis com els que teniu ahir. L'estudi realitzat a Catalunya durant el 2008-2009, que no sé per què no s'ha tornat a repetir, perquè no era simplement una enquesta, era molt més profund i era molt interessant les dades que aportava. La dada que us he donat és una dada, no sé, que provoca el riure per no plorar, evidentment. La més preocupant és que mostra una tendència a la davallada de l'hàbit lector, amb xifres que són similars a les que ens proposa l'informe PISA de 2010, o a les dades de l'Institut d'Estadística de Catalunya, també del 2010, que en l'enquesta de consum i pràctiques culturals infantils deia que un 32,7% de la població de 10 a 14 anys contesta que el grau en què trobaria a faltar la lectura en cas de no llegir seria gens, i un 50,4% una mica. No tenim dades, o no he trobat dades més recents que no siguin simplement enquestes. Les dades que aporta PISA 2010, haurem d'esperar al 2018, que és que quan torna a repetir l'informe sobre lectura, són contundents. La diferència crucial entre els estudiants que tenen un bon rendiment en l'avaluació de lectura i els que tenen un rendiment baix rau en el fet que els primers llegeixen diàriament a casa. Una de les dades més preocupants és que el 72% dels estudiants que pertanyen a classes socials, socioeconòmicament altes, llegeixen diàriament per plaer, i aquesta dada baixa notablement en els que no pertanyen a aquestes classes socials. Per tant, l'abisme entre rics i pobres també afecta la lectura. Literatura i mitjans socials. Gabriel Said té un llibre preciós que es diu Leer, i hi ha un dels capítols que diu Organitzats per a no llegir. Said declara que la vida literària provoca tantes extensions socials que no deixen temps per a la lectura. Diu, paradójicamente, les activitats que dominen la vida literària són les que prosperen sin necessitat de leer. Ell posa l'exemple d'un editor, una conversa amb un editor holandès sobre com era possible que es publiquen llibres sense llegir. I la resposta va ser contundent.
Diu, no estem organitzats per llegir, sinó per assolir fites de creixement, producció, vendes o rendibilitat. Un bon exemple són les actuacions als mitjans socials, a Twitter, Facebook, etc., que han substituït la dedicatòria del llibre comprat per la foto «Jo sóc aquí», les polítiques públiques de lectura per una mena de polítiques de relacions socials i de l'espectacle, que han canviat la quantitat per la qualitat. En el darrer Sant Jordi, l'èxit es mesura, sobretot per llibres més venuts, més autors, més visitants, etc. I un altre que jo considero que és el problema principal, la literatura i la desmaterialització del contingut. Castellano escriu que la situació de crisi de les humanitats no prové tant d'allò que aquestes aporten, sinó de tot aquest context local i internacional en el qual ens trobem. Un aspecte clau que ha estat provocat sobretot per la cultura digital és l'anomenat desmaterialització del contingut. L'entorn digital ens ha obligat a enfrontar-nos a nous reptes i el més important possiblement és trencar el tàndem històric entre contingut i llibre, paper, i entre llibre com a suport. Només tindrem aquest tema i ja els estudis de Karin Litó, Michel Bascar i altres que hem fet en el projecte d'investigació nostre van en aquesta línia. La diapositiva representa els diferents marcs que pot adoptar un contingut a partir de diferents models. Balzac diferencia entre marc, que és allò que el contingut plena, i model com les formes, les tradicions o construccions anteriors que fan servir com a objectes d'imitació. Aquesta desmaterialització de continguts té una importància absoluta i fonamental en l'ensenyament de la literatura a la universitat, perquè quan el professor de literatura presenta una obra com el Tirant lo Blanc, ureix contingut a un format concret de la seva tradició lectora i literària, però el bagatge cultural, educatiu i industrial de l'estudiant que arriba a l'aula amb uns marcs absolutament diferents, canvien notablement el contingut. I això, per exemple, en la narrativa de tradició ho podrem veure. En qualsevol de les històries nosaltres pensem en Amades, pensem Alcover, pensem etc. i ells tenen únicament Walt Disney al cap. O en el mateix Tirant lo Blanc, que nosaltres l'expliquem com una novel·la completa i per a ells és una novel·la pornogràfica, perquè la major part de les adaptacions només agafen aquests apartats. Iniciava aquest apartat amb el dubte de si és responsabilitat de la universitat reformar o incidir de manera directa sobre el context social o és responsabilitat d'altres actors de l'ecosistema literari, no ho sé. Però sí que podem promoure i dur a terme projectes d'investigació i pràctiques que allunyen les polítiques públiques de les opinions i les apreciacions o les ocurrències. També, com defensàveu Pere Martí i tu, Jaume, en la intervenció anterior, crec que hauríem de tenir la capacitat d'influir notablement en les polítiques educatives, com ja heu destacat i no m'estendré. Jordi Jovet afirmava que la universitat ha de fornir a la societat els professionals que aquesta necessita per a la bona marxa de molts nivells del seu funcionament i de la vida quotidiana. I la societat ha de protegir i promocionar la formació de tots els estudiants. Pàgines més endavant diu que el millor servei que podrien fer les facultats lletrades a la societat consistiria simplement a convertir els estudiants en persones prou armades intel·lectualment per poder fer front a l'amenaça de disgregació de la sobirania intel·lectual que plana per damunt de l'individu contemporani. Però així teniu el meu dubte. Som responsables des de la universitat quan la persona formada per nosaltres opta per la banalitat? Quan valora l'instant enfront de la continuïtat? La superfície enfront de la profunditat, el gaudi instantani enfront de l'esforç,
La lectura literària és un tema sobre el qual tothom creu tenir criteri, sobre el qual tothom diu alguna cosa. Venim d'una tradició més orientada a la literatura i l'assaig que a la investigació i la ciència. Com a conseqüència, les veus que més s'escolten són alienes a la investigació i a l'estudi de la literatura. A més, voldria recordar unes recents paraules de Lola Badia: cal recordar que la nostra feina no és una cosa cridanera. És un treball lent, és un treball profund i amb uns resultats molt difícils de resumir en un titular o en un tuit. Sobre les incerteses. Després de llegir el que han escrit Jordi Castellanos, escrit Garrido, Llobet, Todorov, o les intervencions dels simposis anteriors que he llegit en profunditat i que m'han alimentat intel·lectualment, és molt difícil dir alguna cosa. Diria, per exemple, que les obres clàssiques de la nostra cultura i de la universal ens situa davant dels mons, dels referents o de les tensions que han impregnat el nostre passat. Per això ja ho va dir Castellano. Diria que cal procurar donar de seguida al teu fill una educació. Per això ja ho va dir Erasme de Rotterdam. Diria que hi ha un ampli acord sobre la complexitat de l'ensenyament de la literatura a la universitat per les enormes cares de l'objecte d'estudis, les múltiples metodologies. Per això ja es va dir en el segon simposi, ja ho van dir Fontic i Vilà. Diria que la qualitat de la societat que construïm depèn del lloc que ocupa la lectura literària. Això ja ho va dir Tatger i ho heu dit vosaltres també. Però si és cert el que afirmem, el que escrivim, el que compartim i repetim, per què encara es fem les mateixes preguntes? Possiblement perquè la universitat té valor, valor en el sentit de valor no econòmic, sinó un valor intel·lectual, diguem-ne, però no té capacitat d'influència sobre la societat, l'administració o sobre les polítiques de cultura. I vull acabar amb algunes propostes, amb propostes que bàsicament ja s'han dit així o que vosaltres ja heu comentat. Crec que és fonamental ampliar i donar profunditat a espais com aquest per reunir-nos tot l'àmbit lingüístic des de tots els nivells educatius i amb àrees relacionades a la filologia, com la didàctica, però també els antropòlegs, etc. etc. Havia proposat uns fils, però no tinc temps i ells ho han fet molt millor que jo i ho han reduït. Simplement sí que voldria afegir-hi que és important en introduir temes també sobre la distinció entre literatura i paraliteratura, entre original i repetició, sobre el nou sistema literari dins d'un món virtual. Reivindicació dels clàssics. Jordi Castellano afirmava que la nostra burgesia mai no s'ha preocupat de veritat de proporcionar al conjunt social uns referents culturals, de bastir una imatge totalitzadora de la pròpia societat amb els seus referents culturals i literaris. I acabava dient: només les grans cultures tenen grans clàssics. La proposta de Castellanos en l'actualitat ens obliga a plantejar-nos de quina manera han de formar part del dia a dia dels nostres ciutadans la literatura. I ahí hem d'implicar també la manera d'ensenyar a la universitat. Projectes d'investigació que ens ajuden a fer un diàleg, a establir un diàleg amb les aules, a establir un diàleg amb els promotors culturals, amb les polítiques públiques. Les dades d'aquestes investigacions ens faran revisar moltes qüestions de la docència, però sobretot creació de públics. Jo crec que hem de tenir molt clar que, a més de formar professionals de la literatura, formem persones que han de saber crear públics, perquè si no tenim públics lectors, no tenim literatura. I acabe, que m'he passat de temps. Aquesta revisió i anàlisi de dades, de documents i reflexions prèvies es porta a una conclusió fonamental. En el moment actual perilla qualsevol forma, qualsevol persona que defense una lectura dels clàssics, que defense una lectura de
de qualitat diversificada en llengües diferents al castellà i a l'anglès. En definitiva, una lectura que difícilment trobem a Amazon o Goodreads. I permeteu-me acabar de nou amb paraules de Jordi Castellanos de 2002. Una situació de crisi és una situació de replantejament. Potser mai no tornarem a tenir l'ocasió per replantejar els estudis i la investigació en les nostres àrees per tal de convertir-les en eficaces i influents. 15 anys més tard, només espero que no sigui massa tard. Moltes gràcies. Molt bé, ha acabat dient espero que no sigui massa tard i jo li confirmo que sí que és massa tard, però per l'horari que tenim entre mans. Moltes gràcies per presentar les preguntes, els dubtes i les incerteses amb tanta claredat. Per via digital m'han comunicat els organitzadors, via digital vull dir amb els dits, des d'allà baix, m'han comunicat els responsables del simposi que s'anul·la la pausa que hi havia ara i que, per tant, passem directament a les següents intervencions. Nosaltres baixem i pugem als següents. I va a càrrec del professor Joan Gelabert. El mallorquí Joan Gelabert Mas es va llicenciar en Filologia Catalana l'any 1979 per la Universitat de Barcelona i a hores d'ara acumula 38 anys d'experiència docent en l'ensenyament secundari. També ha impartit docència en l'àmbit universitari com a professor associat de la Universitat de les Illes Balears, institució en la qual ha estat codirector del postgrau d'especialista universitari en teatre català contemporani. A banda de la seva tasca com a professor, ha desenvolupat altres feines vinculades a la llengua i la literatura catalanes. Així, ha estat tècnic a la Direcció General de Política Lingüística del Govern de les Illes Balears durant el primer pacte de progrés. També ha exercit de coordinador i guionista del programa educatiu Banc de Dades, adreçat a alumnes de secundària de les Illes Balears i emès al llarg de 9 anys a través de ràdios i televisions insulars. I ha estat professor de teatre i coordinador dels encontres de teatre en català a la secundària. Cal esmentar-ne també la tasca com a guionista de vídeos divulgatius emesos per IB3 i TV3 sobre les figures de Ramon Llull, Francesc de Borja Moll, Antoni Maria Alcover i sobre l'elaboració del diccionari català-valencià-balear. Ha pronunciat ponències relacionades amb l'ensenyament i la dinamització de la llengua catalana que han aparegut en diverses publicacions, entre les quals la revista del Grup Català de Sociolingüística. Finalment, destacarem la seva tasca com a vocal, vicepresident i president de l'Obra Cultural Balear. Gràcies, Joan, per acceptar de participar en aquest tercer simposi sobre l'ensenyament de la llengua i la literatura catalanes a la secundària i a la universitat. Quan vulguis, tens la paraula. A més, afegiria, i formant part d'allò que en diuen, classe passiva ara. Bé, quan em proposaren una reflexió sobre l'ensenyament de la llengua i literatura catalana en el sistema educatiu de les Illes Balears, concretament a la secundària, he de reconèixer que no vaig tenir prou en compte el titular proposat, que suposadament era aquell que havia d'orientar aquesta proposta. Això de, en un hipotètic nou estat, des de la realitat en què ens movem els illencs ara per ara, crec que s'assembla massa fer una ficció situada en una galàxia realment molt llunyana. Així que m'heu de permetre que deixi que els esdeveniments marquin i concretin aquest titular, no sé si massa optimista vist des del nostre regne allà enmig del mar. Per què? El perquè no és mal d'entendre si ens atenem a les diferents realitats que marquen el dia a dia dels diversos territoris on la llengua catalana viu processos molt desiguals i, en el nostre cas, sotmesos, jo diria, a cicles polítics que marquen dinàmiques socials, culturals i, òbviament, educatives, molt distintes a les del Principat i a cops massa semblants als passos de la llenca, una estona a la dreta, una estona a l'esquerra, endavant i enrere. Per això, i sense defugir el tema proposat,
Aquestes quatre reflexions em duran a parlar més de la llengua catalana a l'ensenyament que no de l'ensenyament de la llengua. I és que podem parlar de millorar l'ensenyament del català al llarg de la secundària sense tenir en compte l'especial situació en què es troba aquesta llengua en una societat culturalment i nacionalment tan fràgil com és la societat illenca? Difícilment trobarem unanimitats sobre el paper que ha de jugar la llengua pròpia en un territori que es troba immers en un complet sentit de pertinença a una unitat territorial, emocionalment i nacionalment identitària. No cerqueu balears a les illes, allà hi trobareu mallorquins, menorquins, eivissencs i formenterens. I si afegiu els termes espanyol i català, la troca encara s'embulla molt més. Quatre illes, un país i cap frontera, deia l'eslògan del primer pacte de progrés que l'any 99 intentà marcar la vida política illenca, però que no passà d'una legislatura. Com a estratègia publicitària era tot un encert, però les fronteres hi eren, i de 8 anys després encara hi són. De tot tipus i evident. Per posar un exemple, pobres de vosaltres si voleu anar de Menorca a Formentera amb una certa pressa. Arribareu molt més de pressa i molt més barat de 8 o 20 contrades d'Alemanya que no fer un viatge entre les illes. Aquesta desarticulació territorial i nacional, al costat d'un canvis demogràfics molt accentuats, han ocasionat que la vinculació entre allò que en dèiem el coneixement i l'ús de la llengua catalana i el lloc de naixença hagi experimentat unes fluctuacions molt importants. I si a més hi afegim els continuats canvis que deia en la gestió i orientació ideològica de les polítiques educatives, trobarem segurament bona part d'aquest desconcert, incertesa i vaivé en què es troba el món de l'ensenyament i, en concretament, l'ensenyament de la llengua catalana a les Illes Balears. Per què? Perquè la dreta governant la majoria d'aquest temps ha experimentat una regressió ideològica respecte del paper que la llengua catalana ha de jugar a la societat i al sistema educatiu. Que s'ha passat d'una postura, diguem-ne, permissiva, a una postura de beligerància clarament en contra, que l'ha duit per primera vegada a legislar en contra de la presència de la llengua catalana a l'ensenyament i a la societat. No seria just, però, si no tingués en compte algunes dades que posen un toc d'optimisme en aquest difícil i complex panorama. Més de dues coses s'han fet bé, sobretot en aquells períodes en què la gestió educativa ha estat a mans de governs de progrés, que expliquen, per exemple, per què s'ha passat de l'ús del català a la selectivitat dels anys 90, doncs, que era poc més d'un 20%, a més d'un 80% l'any 2015. També vull creure que alguna cosa relativa al paper nuclear que la llengua catalana havia de tenir a la societat i també a l'ensenyament, unir les més de 100.000 persones que sortiren al carrer dia 29 de setembre del 2013. I també és just citar que el primer que ha fet en aquest nou període de govern progressista, que també es mou com el Dragon Khan, que es diu, ha estat acabar definitivament amb el decret TIL i retornar al català el paper que ha de tenir com a llengua d'ús preferent i de coneixement obligatori a l'administració pública. I és per això que el titular, parlaria ara que l'ús de les metàfores sembla que interessen també als organismes judicials, cosa que no sé si m'ha d'alegrar pel seu interès pel coneixement de la cultura popular oral o m'ha de preocupar per allò que em puguin judicialment interpretar, del fet que per les nostres contrades illenques i respecte de l'ensenyament de la llengua, optimismes a banda, encara hi ha molt d'ous per trencar i molta feina a fer per part de tothom. Ensenyants, administració, famílies i societat en general. El marc legal, no parlaré molt del marc legal, però aquest marc legal doncs, que tenim s'origina a partir de la mobilització que us he esmentat abans. Aquella manifestació, aquella gran mobilització, va ser combatre
una argúcia legal i populista que l'executiu va usar d'aquell moment dugué a terme per tal de guanyar-se l'opinió pública i que consistia doncs, a llevar presència a la llengua catalana com a llengua d'ús habitual a l'ensenyament amb l'excusa d'afavorir en nom de l'equitat i la justícia distributiva entre el català, el castellà i l'anglès un accés generalitzat i més democràtic a aquesta última llengua a partir de la seva major presència de millora de coneixement i com a, en el sistema doncs, obligatori i postobligatori. Tot això se va vendre no com un factor de millora de coneixement d'altres llengües, sinó, jo diria que de manera barroera, com un element d'accés a feines bàsiques vinculades al món turístic destinat a la jove població illenca. Una, a més, allò va ser una mesura absolutament improvisada perquè no hi havia ni recursos adequats per a la seva aplicació, ni cap lògica en el termini, ni els coneixements exigits als futurs docents eren d'aquells en què es reconeixen els paràmetres internacionals d'ús de llengües estrangeres a l'ensenyament. A més, de que no s'havia fet cap consulta prèvia a la Universitat de les Illes Balears, que segons l'Estatut d'Autonomia és qui té doncs, la potestat de regulació de l'ús de la llengua catalana a l'ensenyament. Tot això va dur a un Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears l'any 2014, el 24 d'octubre, anul·lar aquest decret TIL. Això significa 2 mesos després d'haver començat el curs. Anul·lava totes aquestes disposicions i ja us podeu imaginar com queda el món de l'ensenyament doncs, entre dubtes i incerteses legals que se varen continuar al llarg de tot aquest curs. A partir d'aquí s'han fet noves normatives i les podeu veure aquí. No m'hi estendré, però sí que una cosa s'ha de dir. Tot i que el marc legal és part del problema, no ha estat el problema en si. Per què? Perquè aquest mateix marc i els altres que hi ha hagut abans han permès fins ara actuacions complementàries sempre a la no ingerència, la complicitat, la col·laboració i fins i tot de vegades amb la iniciativa doncs, dels mateixos poders polítics segons el color que se trobava en el govern en aquell moment. I per tant doncs, ha permès una certa normalització. En aquesta normalització hi ha hagut avenços des del punt de vista legal. Per exemple, els projectes lingüístics de centre, les comissions de normalització lingüística que s'aferen al centre, els PELITs, aquell plan d'acolliment d'aquesta població nouvinguda, doncs que en el nostre cas realment és espectacular. Tot això ha permès avançar. Després, totes aquestes iniciatives legals i totes aquestes mesures també doncs, han donat peu a la possibilitat de fer altres accions complementàries, per exemple, a fer aules d'acolliment d'aquesta població nouvinguda. Tot això ho deixaré de banda perquè és normativa. I en un context de normalitat, parlar de millorar els ensenyaments segurament ens faria centrar molt més, lògicament, en aspectes com la metodologia, el treball de la diversitat, la multiculturalitat, que no hi ha cap territori avui en dia que se n'escapi, el treball en equip, les ràtios desitjables, tècniques per millorar i despertar l'interès per l'escriptura, per la lectura, l'accés de les noves tecnologies a les aules. Aquest camí sempre s'ha de tenir present. Però les meves reflexions se centren en aquest sentit en aspectes globalitzadors i creadors d'entorns favorables a l'ús de la llengua. Sempre partint de l'aula, del centre, i tal com recull una frase de presentació d'aquest tercer simposi, consideram que la llengua i la literatura catalanes són també un afer d'estat. La seva presència ha de ser més rellevant i activa no únicament en els currículums educatius i la formació d'adolescents i joves, sinó també en el conjunt de l'educació, la cultura i la societat catalanes. Mireu, han estat gairebé 40 anys de docència, 10 del qual el Principat, des de Sant Roc a Badalona, a Bellvitge, no en Ciutat Badia, Barcelona,
i altres a Mallorca, un centre a Palma, a la capital, i un altre a la part forana, que m'han donat una perspectiva de treballar a centres molt diferents, a territoris distints, a legislacions i dinàmiques força desiguals, però tots, tots amb una mateixa necessitat. No n'hi havia prou amb el corpus legal per garantir que la llengua catalana tingués presència dins del mateix centre i a fora, que hauria de tenir com a llengua pròpia del territori. I això calia treballar-s'ho de moltes maneres. Donar-li vida fins a fer-la sentir com a pròpia i necessària a uns alumnes sotmesos amb moltíssims flaixos laminadors d'aquest ús normalitzat. No som cap expert o teòric de la pedagogia, ni puc anar gaire més enllà de la meva experiència personal. Això sí, us asseguro que he viscut de manera apassionada al llarg de 4 dècades, però sempre, sempre he cregut en una premissa associada a la feina del docent, que és allò que m'ha dut a acceptar en definitiva aquesta ponència. Dins i fora de les aules, la llengua i el seu ensenyament, i més en el nostre cas, han d'anar vinculats a aspectes positius, a crear xarxa de complicitat. I tot això passa, encara ara, per una implicació directa, voluntària, dinamitzadora del professorat, de tota la comunitat docent. I no em refereixo només al professorat que ensenya la matèria de llengua catalana i literatura, però sí que especialment m'adreça a ells sobre una feina carregada encara ara d'aspectes que van molt més enllà d'un treball mecànic d'aula i d'una mentalitat restrictiva per un docent compromès i que no es conforma en seguir un currículum oficial i seguir una normativa legal. No hi ha una sola estratègia, ni receptes màgiques, només feina i compromís, o compromís i feina, que l'ordre no importa. Som d'aquells que crec en la gota d'oli que s'escampa a poc, però de manera constant, i que ho arriba a marar tot. Per això aquest escrit respon a reivindicar algunes d'aquelles activitats, aquelles actuacions desenvolupades al llarg d'aquests gairebé 40 anys de docència dins dels centres de secundària absolutament voluntàries i que crec que han ajudat a consolidar el coneixement adquirit a l'aula. Han creat complicitats, han despertat l'interès per la llengua i pel país i n'han estimulat el seu ús. En tota la modèstia del món, crec que aquestes activitats on la presència i la pràctica de la llengua oral i escrita és el seu motor segueixen tenint una enorme potencialitat. I surten de l'aula o del centre i arriben molt més enllà, en positiu. A algú li pot semblar que parlar de segons quines d'aquestes eines didàctiques són coses d'una obvietat gratuïta, que el seu ús ja està generalitzat, que això ja es fa i que calen nous instruments i estratègies. Segurament és així, en part, i també que d'altres més experts i preparats que jo en parlaran. Jo, vist en passat, puc parlar d'allò que modestament he intentat fer o he vist fer, i del que crec que ha funcionat al llarg de la meva vida de docent, que no s'hauria de deixar de banda i que suposa una manera d'actuar força més enllà del perfil de l'ensenyant lluny de la mentalitat funcionarial. I sense ser exhaustiu, ni aprofundir massa, enumerant 4 mots aquestes gotes que eixamplen els usos de la llengua. No han de quedar reduïts a la feina d'un sol professor del Departament de Llengua Catalana i Literatura i, per tant, convé que siguin assumits pel centre com a eines pedagògiques complementàries que contribueixin a vestir la llengua de possibilitats d'ús. Ni estan citats per ordres d'importància ni són en absolut una llista tancada. Fins i tot, cadascuna d'elles doncs, té moltes possibilitats que aquí no apareixen citades. Començaré pel teatre. Són molts els docents que, sense tenir una gran formació, doncs, d'entrada, han fet ús d'aquesta eina pedagògica, que jo crec que té una força inqüestionable per allò que representa d'autoafirmació per als adolescents, de millora de confiança doncs, en l'ús oral de la llengua, de projecció positiva cap a l'exterior i també, sobretot, perquè arriba a les famílies. Mireu, en el meu cas, vaig començar la docència doncs, amb oposicions a Ciutat Badia, fa 40 anys. En aquell centre, si algú el coneixia fa 40 anys, Ciutat Badia, a l'institut teníem un alumne catalanoparlant.
en Busquets, pare, no el fill d'ara, son pare, qui va ser porter del Barça. Era l'únic alumne catalanoparlant que hi havia a Ciutat Badia. Treballant en teatre amb aquells alumnes, doncs em va fer permetre fer arribar en aquell alumnat i a les seves famílies a Miquel Martí i Pol. Doncs la poesia de Miquel Martí i Pol, teatralitzada, feta dramatúrgia, feta muntatge teatral, doncs allò realment era, allò era com un miracle, perquè era entrar en un món absolutament aliè a allò que era, doncs, la realitat de la cultura i de la llengua catalana en aquell moment. Doncs el teatre té això, té aquella capacitat d'integrar en grup, d'assumir responsabilitats en feines col·lectives, i a més també l'hem usat com una eina per treballar amb alumnes nouvinguts, per treballar sobretot l'oralitat, i per tant de donar-li dimensió col·lectiva. El teatre segueix tenint realment una força que arriba molt més enllà d'allò que és l'aula, de lo que és el centre, de lo que és l'espai petit, per convertir-se en una experiència a través de mostres de teatre, de trobades de teatre, etc. La música. No cal que insisteixi gaire en el que representa la música per als adolescents. I sí que voldria, des de la perspectiva illenca, remarcar una cosa. La música feta i expressada en català en aquest univers té un canal de difusió i una presència minsa més enllà del Principat. Això ho heu de tenir molt present. Però són moltes les oportunitats i ocasions que tenim per fer arribar la música dins de l'aula. Són moltíssimes. Afortunadament, doncs, no són un problema ni la quantitat ni la qualitat, ni la quantitat ni la qualitat. No són un problema. Per tant, totes aquestes oportunitats les hem d'anar treballant. Ja sabeu que l'allau de música que els arriba, bàsicament els arriba a través, doncs, de plataformes audiovisuals on la presència del català pràcticament és inexistent. Després, també, la música, segons com, se pot utilitzar, doncs, per treballar, per exemple, que ho he fet alguna vegada amb alumnes que els agrada la música, doncs, traduir una lectura en una banda sonora i tot això, doncs, en forma de treball que després ells han d'explicar als altres, l'han d'interpretar a classe, és a dir, hi ha realment moltes possibilitats que dona tot això. La imatge. En aquest moment, sí, en aquest moment la major part de centres de secundària disposen, doncs, dins de la mateixa aula de referència, de pantalles, de pissarres digitals, d'ordinadors personals, de tauletes, que més de visionats de pel·lícules relacionades amb la literatura, doncs, i d'adaptacions d'obres literàries, doncs, les podem utilitzar de moltes altres maneres. Qui més qui manco dels nostres alumnes disposa a les mans d'una eina poderosíssima que part de transformar en una seqüència cinematogràfica qualsevol idea. El mòbil. Amb el mòbil. Amb el mòbil se poden traslladar històries escrites o escrites per ells mateixos a imatges o a través de càmeres i visionar-ho. Si a més el centre disposa d'un petit espai, doncs, per fer muntatge, ja no us explico les meravelles, doncs, que poden arribar a fer aquests alumnes. Igual que la música, el binomi música jove llengua, igual que la imatge, imatge jove llengua, totes aquestes estratègies jo crec que s'han de treballar i s'han d'anar actualitzant contínuament. Igualment que la ràdio, la paraula treballada. Una petita ràdio escolar, doncs, ens permet treballar formalitats de la llengua, tipologies textuals diferents, i té una potencialitat enorme, una potencialitat que la podem vestir en música, que la podem vestir en debats, que la podem vestir en actualitat, que la podem vestir en coses que els afecta, que els interessa a ells. Tornem a tenir la llengua allà enmig, que hi és present. La revista escolar, jo crec que cada centre té la seva revista en aquest sentit, però és que les revistes són d'una efectivitat pedagògica extraordinària, és el testimoni del dia a dia de la comunitat escolar i és un factor a tenir en compte, però ens hem d'assegurar que també arriba a les famílies, que també arriba a les famílies. Per a les famílies és bàsic trobar-se, fullejar aquelles pàgines i trobar-se, doncs, la classe del seu fill, dirien que fan, i tot això els arriba amb una llengua
determinada, és a dir, projectar la llengua cap a fora. Altres experiències, i vaig una miqueta ràpid, escriptors al centre, l'escriptura feta carn i os, doncs que el pots veure, pots parlar amb ell, el pots tocar en aquest sentit. Això que necessita? Necessita una bona programació, lectures a cada nivell per tot el centre, amb possibilitats de presència dels escriptors a l'institut. Tot això redimensiona la lectura, tot això la fa més real, li dona una força extraordinària. Si fins i tot volem anar una miqueta més enllà, amb els alumnes de batxillerat que ja tenen un determinat bagatge, de vegades han fet experiència d'escriptors al centre a dinar, els convidam a dinar. Els alumnes preparen el menjar i tenim una tertúlia literària amb aquest escriptor del qual han llegit un llibre. I per tant, és reforçar absolutament, doncs, contextualitzar, donar dimensió als llibres que ells han llegit. Una altra experiència, jo crec que prou interessant, el país a l'escola. Per què dic això del país a l'escola? Perquè aquí també és tot el centre que s'hi ha d'implicar. Els centres ja on he estat han posat en pràctica, doncs, començar des de primer d'ESO fins a segon de batxillerat, doncs, que cada any han de fer sortides. No sé vosaltres que no opinau, però jo m'he trobat alumnes de Palma que més enllà de Palma no en sabien absolutament res. Alumnes de part forana de Mallorca que de Palma sabien allà on hi ha els grans magatzems, allà on van a comprar. No en sabien absolutament res. Per tant, preparar realment unes sortides que al llarg de tot el seu recorregut de la secundària vagin d'allò que en diríem el petit país, el país sencer, és realment una cosa, doncs, importantíssima, perquè què fan? S'estima allò que es coneix. S'estima allò que es coneix, en aquest sentit. I per tant, doncs, això que passava allà, doncs, passava també quan treballava, doncs, a Barcelona. Hi havia una iniciativa, que em sap molt de greu que s'hagi perdut, des de la perspectiva illenca han perdut molt, que era el país a l'escola. Una iniciativa que va sortir del Congrés de Cultura Catalana, d'Acció Escolar, que permetia que cada any, des de Mallorca, Menorca i Eivissa, sortissin en un viatge centenars d'alumnes illencs que veníem a Catalunya. És vera que hi havia una part de mecenatge, doncs, que ho feia possible. Vos asseguro que moltíssims d'alumnes varen conèixer aquella realitat catalana més enllà de les illes gràcies a aquestes sortides. Aquestes sortides s'han acabat. Diem, si no establim un sistema de relacions, doncs, que faci possible aquest coneixement, realment hi sortim perdent tots. I en aquest sentit hi entren els intercanvis escolars. L'experiència d'aquests intercanvis escolars són una activitat que jo crec que té un rendiment considerable, que va molt més enllà de l'aula i del centre. I, com moltes altres coses aquí citades, no se redueix tampoc a una matèria purament lingüística, encara que la llengua sigui factor bàsic. I us cito un cas. El darrer centre allà on he estat, doncs, fem aquest intercanvi amb un centre del Rosselló. L'escola, Institut Pompeu Fabra, doncs, del Soler. Venen al nostre centre i estan en famílies. Són alumnes que fan immersió en català allà. Els nostres alumnes són bona part catalanoparlants, però n'hi ha molts que no ho són. L'única llengua que poden parlar entre ells, perquè els nord-catalans no saben castellà, els nostres no saben francès, és el català. I en molt de casos, aquests alumnes que van a parar a famílies al llarg d'una setmana, amb els pares d'aquests alumnes nostres que no s'expressen en català, doncs fan mil i un esforços per tractar bé aquella criatura que tenen a casa seva, perquè el seu fill l'any que ve anirà allà a passar una setmana. I per tant, la llengua catalana es converteix en aquest nexe d'unió i el coneixement del país. Les parelles lingüístiques, i vaig una miqueta ràpid, donar visibilitat i presència real i efectiva a la llengua com a eina d'integració. Tots sabem que a l'edat adolescent el tema de la conversa espontània
el català i ídoles de perdre. I amb aquest nouvingut que arriba, doncs, si el deixem sol, si no l'aixoplugam d'alguna manera lingüísticament, doncs costa molt que entri. Per tant, el treball de les parelles lingüístiques. I és que el nostre catalanoparlant li reforça la seva autoestima en aquest sentit. Per tant, estem parlant de coses allà on els factors emocionals incideixen positivament en la qüestió de l'ús i de la presència activa de la llengua. I aquí se n'ha parlat molt, i importantíssim. I us ho diu una persona que gairebé és analfabet digital. I me sap un greu de l'ànima. I és una de les coses que me molesta més. El treball de les noves tecnologies a l'aula. Ens agradi o no ens agradi, el futur passa pel maneig d'aquestes noves tecnologies. Per tant, diríem, com que a més és un món que els atreu, ajuntar noves tecnologies, llengua i jove és un triangle que s'ha necessàriament treballar. A més, de fer-los veure que la llengua hi té presència ja. Pàgines web, l'ús dels diccionaris, correcció de textos, doncs, tots aquests coneixements doncs, que tu has de posar a uns alumnes que ho desconeixen, que no ho saben que existeixen. Per què? Perquè la dinàmica doncs, i l'ambient va per una altra banda. Certamen literaris, exactament igual. El certamen literaris deien s'ha de fomentar l'escriptura creativa i per tant publicar. I finalment, un altre que també realment s'ha treballat molt i a mi m'ha donat molt de rendiment són els passeigs literaris. Associar territori i literatura i presència de la literatura. Aquell carrer que han trepitjat mil vegades anant a Palma amb altres alumnes de la part forana, doncs, que té relació amb aquella literatura que ha llegit, que n'han parlat a classe. Doncs, aquell paisatge de la part forana pels de Palma, que té relació amb aquell Costa i Llobera que els apareix, amb aquell altre autor que els sona, i per tant, era aquí que hi feia vida. Per tant, aquest coneixement que passa al seu bagatge doncs, particular. I n'hi ha moltes més. Hi ha moltes més d'experiències, n'hi ha moltíssimes en aquest sentit, totes són bones i totes val la pena doncs, que es treballin i totes són importants. I que és important? Saber-les compartir, doncs, que arribin a tothom perquè d'alguna manera doncs, puguin ser captades, millorades, doncs, treballades de manera diferent per la major part de gent que es dedica en el món de l'ensenyament. I acabo. En aquest sentit, doncs, deia abans que la connotació que té avui l'ensenyament i l'ús de la llengua catalana, ja no solament a les Illes Balears, no sigui l'objectiu d'aquest simposi de la ponència, sí que en són l'efecte de bona part de la seva situació ambiental. I segueix sent bàsic i imprescindible treballar també des de l'escola per canviar dinàmiques i hi hagi suport o no de les polítiques educatives. També des de l'ensenyament de la llengua catalana, però més enllà de l'ensenyament de la llengua catalana. Jo no sé si és molt encertat i operatiu en un simposi com aquest, que no sé si es vol tècnic i amb dades i estadístiques, posar-se a parlar de crear complicitats, de dimensionar usos, de donar valors positius a l'ús de la llengua, des d'una professió amb una diversitat humana i, per tant, també amb interessos diferents, equiparable a qualsevol altra professió. Però ja he dit que la meva manera d'entendre la docència em feia creure en valors afegits que havia de posar en joc, molt més enllà de currículums oficials, de normatives i d'horaris de funcionari. I això no s'ha de confondre, ni en sacralització ni en messianisme. És només des de la profunda convicció en el paper de l'ensenyament en general i en la concreció d'un ensenyant d'una matèria que es diu llengua catalana i literatura i les seves circumstàncies que faig aquestes afirmacions. No és adoctrinament ni són paraules definitives. La necessitat objectiva que encara hi ha de superar molt de paranys en el camí de la normalització de la llengua dins i fora de l'escola ha de passar per un compromís, implicació, coherents i valguts, també dins i fora dels centres escolars. Vist el panorama polític en què es mouen les Illes Balears i, per extensió, tots els països catalans, i l'evolució i els grans reptes en què s'enfronta i s'enfrontarà la nostra societat, caldrà trencar molts d'ous encara. Gràcies.
Bé, la propera ponència es titula Ensenyar la llengua a la universitat, els portadors, els militants, els curiosos i els altres, i la impartirà el professor Francesc Feliu. Francesc Feliu Torrent és doctor en Filologia Catalana amb Premi Extraordinari de Doctorat i des de l'any 1998 és professor titular de la Universitat de Girona, en la qual ha exercit diversos càrrecs de gestió. L'any 1999 va ser guardonat amb el Premi Marià Aguiló de Gramàtica Històrica i Història de la Llengua, concedit per l'Institut d'Estudis Catalans, institució que avui ens acull. Francesc Feliu dirigeix, juntament amb Josep Maria Nadal, el grup de recerca en Història de la Llengua i Llengua Normativa, de llarga i reconeguda trajectòria investigadora. Actualment és director de l'Institut de Llengua i Cultura Catalanes de la Universitat de Girona i president de la Coordinadora d'Estudis Universitaris de Filologia Catalana. Durant molts anys ha ensenyat llengua catalana i també diferents aspectes vinculats amb la redacció i la correcció de textos catalans. La seva recerca s'ha endinsat en diversos aspectes de la història del català i de la història de les idees sobre aquesta llengua, i això l'ha dut a reivindicar des d'un punt de vista teòric la importància del fet normatiu en la Constitució i en la definició històrica de les llengües. Entre les seves nombroses publicacions en destacarem algunes de recents, com El català oral de Girona al segle XV, noves perspectives d'estudi, apareguda en la miscel·lània d'homenatge Joan Martí Castell, sobre els models lingüístics que arriben al poble en una Catalunya que és francesa, una mirada als càntics missionals difosos al Rosselló al segle XVIII, dins el llibre Qüestions de llengua a la Catalunya Nord, editat per Christian Lagarde i Martin Berthelot, Els mites de la llengua, aparegut a la revista E Humanista, Journal of Iberian Studies, i també Languages as a Construction and Enlightening Perspective dins el llibre Constructing Languages, Norms, Myths and Emotions, editat pel mateix Francesc Feliu i per Josep Maria Nadal i publicat per la prestigiosa editorial John Benjamins. Francesc, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta tercera edició del simposi. Quan vulguis, tens la paraula. Bé, moltes gràcies i bon dia. Els organitzadors d'aquest simposi van proposar-me d'intervenir per fer una reflexió, encara que fos breu, sobre l'ensenyament de la llengua catalana avui a la universitat. He mirat d'estructurar aquesta reflexió en una sèrie de consideracions encadenades que a mi, almenys, em semblen pertinents, encara que potser una mica incòmodes, i que em permetreu que llegeixi per cenyir-me el temps establert. La primera consideració seria que el perfil dels destinataris de les nostres classes ha canviat, en general, de forma substancial. Una mica correcuita, vaig titular la meva intervenció amb això dels portadors, els militants, els curiosos i els altres, per intentar reflectir la diversitat dels nostres alumnes i el problema que això representa avui a l'hora d'ensenyar la llengua en els diferents estudis universitaris. Naturalment, la casuística és molt més complexa i les categories se sobreposen, però si em permeteu la simplificació, m'aniré referint a aquests quatre tipus per fer veure algunes dificultats que ens trobem avui en la nostra feina. I és que, en efecte, a la universitat, a l'hora d'ensenyar llengua, s'imposa també inexorablement l'atenció a la diversitat. Entre els estudiants de Filologia Catalana, poseu-hi el nom que vulgueu a la titulació, hi predominen encara els portadors, és a dir, aquells que, com si d'un virus es tractés, inoculat de forma involuntària pel fet de créixer en un entorn catalanòfon habitual, posseeixen un ús de la llengua prou genuí i espontani, ni que sigui poc polit o gens reflexionat. Alguns d'aquests, però molts menys dels que us pensaríeu, militen en la llengua i en el catalanisme, que naturalment van junts, i tenen un interès autèntic per controlar l'eina i també tots els ressorts culturals que s'hi relacionen. Per sort, la categoria dels militants inclou també sovint estudiants que no són portadors, però això representa inevitablement un llast en les ben intencionades aspiracions lingüístiques d'aquest col·lectiu, que tant ens interessa. Hauríem de saber com gestionar-lo.
Després hi ha els curiosos, gent que s'acosta a les nostres assignatures provinent d'altres titulacions. Ja sabeu que ara a la universitat està molt de moda que pràcticament totes les assignatures siguin compartides i que, malgrat que puguem agrair-los la curiositat, que de vegades fins i tot salva la continuïtat d'alguna assignatura, ens desballesten totes les estratègies docents perquè els coneixements de partida són massa diferents. En la categoria dels altres, finalment, hi hauria tots aquells que simplement venen per força a les nostres assignatures, perquè els ho marca incomprensiblement per a ells el pla d'estudis, o perquè és la que els anava bé per l'horari, o bé perquè s'ho prenen com una mena de penitència prèvia per poder després pecar ells lliurement quan siguin professors de català, perquè alguns d'aquests poden acabar sent professors de català. Al final de la meva intervenció reprendré aquest tema. Tot això que dic ens impedeix, sens dubte, continuar treballant amb els esquemes de sempre i ens obliga als professors, encara que ens faci una mica de mandra, a plantejar-nos algunes qüestions com ara: què és en realitat la llengua? Quin sentit té ensenyar la llengua als ciutadans connacionals? Què cal ensenyar del català que ho puguin assimilar els diferents tipus d'alumnes que ens trobem al davant? Aquestes qüestions em porten a les reflexions que segueixen. La segona consideració: una llengua no és sols, i diria ni principalment, un sistema lingüístic. Ho diu el tòpic, però és la realitat. Una llengua implica una determinada visió del món i arriba a configurar un univers mental propi. Una llengua és una realitat complexa que inclou múltiples estadis i nivells que, per anar bé, han de poder interaccionar entre ells. La norma establerta i les solucions tolerables, els usos col·loquials i els més formals, els trets dialectals i els generals, els fenòmens antiquats i els més recents. Una llengua sempre canvia, però sempre manté vius, d'alguna manera, els seus estadis anteriors. És un sistema lingüístic, però també moltes excepcions i singularitats. Les expressions fetes, els girs particulars, el lèxic, tan oblidat en les nostres lliçons. Saber la llengua de veritat vol dir saber força d'aquestes coses o intuir-les almenys. Però és aquest l'objectiu que perseguim quan ensenyem la llengua? I és factible, si ens ho proposàvem, de treballar aquest tipus de qüestions? Amb els portadors, exhibeixin un grau més alt de militància o no passin de la simple curiositat, l'empresa resultaria encara assequible. Però i amb la resta? Qui posseeix el català només com un instrument de comunicació alternatiu i intercanviable? Qui emmagatzema un repertori limitat de paraules i de construccions, encara que utilitzi el català amb assiduïtat, pot, seguint només les classes, arribar a dominar la llengua de veritat? I sobretot, podem treballar-hi de la mateixa manera? No m'interpreteu malament. No estic pas dient que el que no ha après la llengua de petit i en un entorn majoritàriament catalanoparlant ja no serà a temps de saber-la mai de veritat. Per al català, aquesta afirmació seria avui, entre altres coses, una declaració suïcida. Però tots sabem que quan algú té un anglès formulari, se'n va a viure una temporada llarga a Liverpool o a Chicago i en torna parlant l'anglès amb una fluïdesa i una bona propietat espectaculars. Això és justament el que no és possible avui en massa llocs del nostre país i tampoc a les nostres universitats en el seu conjunt, on ja sabeu que el català és sols un dret que reclamen alguns estudiants militants davant la perplexitat de la major part de la comunitat científica. Tercera consideració: la via més ràpida i efectiva d'aprendre llengua és llegint. En relació amb algunes de les coses que acabo de dir, penso, i cada vegada n'estic més convençut, que el principal procediment de què ens hem de fer de valer per fer aprendre la llengua ha de ser la lectura. Llegir molt i llegir en català.
També s'aprèn la llengua escoltant bons models, però això, lamentablement, no és a l'abast de tothom. Llegir, sí, i permet instal·lar en els estudiants una base, alguns en dirien un corpus, sobre la qual poder vestir després qualsevol reflexió de caràcter lingüístic. L'absurda separació entre la llengua i la literatura ha escampat la creença que són els professors de literatura els que han de fer llegir i que els de llengua ens hem de limitar a plantejar exercicis, a repassar categories i a fer analitzar frases fora de context. Però si no hi ha apòsit, si no hi ha un reconeixement previ de les escriptures i de les categories, com pot ser profitós el nostre treball? Naturalment, llegir, acostumar-s'hi almenys, requereix una dedicació a què no tots els estudiants ni tots els professors estan disposats. I és també anar a contracorrent en un moment en què els mecanismes audiovisuals s'accepten acríticament com els més convenients per a tota mena de propòsits, en què es predica obertament la substitució de l'esforç pel joc, de la memorització per les eines de consulta, de l'argument per l'eslògan. Però si ens en convencéssim tots plegats, si establíssim complicitats productives amb els col·legues de literatura, potser encara ens en sortiríem. Com que els llibres mantenen prou prestigi social, basat, si voleu, en una certa carrincloneria, ningú no us podrà negar obertament les bondats de llegir-ne. Quarta consideració. En un entorn multilingüe, allò que marca la diferència és la presència històrica de la llengua en el territori. Si ens plantegem per què hem d'ensenyar la llengua catalana als nostres estudiants, que no van pas mancats de maneres, també lingüístiques, d'expressar-se i de comunicar-se, hem d'admetre la preponderància del factor històric i de la càrrega simbòlica que, per aquest motiu, s'associa a aquesta llengua. Per quina raó, si no, hauríem d'incloure assignatures de català en moltes titulacions que en prescindirien sense gaires problemes de consciència? Agradi més o menys, la llengua catalana és l'única llengua que ens lliga amb el nostre territori, la que dona nom als llocs, a les plantes, als menjars o als costums nostres que poden acreditar una mínima permanència o singularitat, la que atorga algun sentit a aquests noms. Precisament, com que seria del tot absurd i contraproduent avui reclamar el retorn a un estat de coses monolingüe que ja no tornarà, cal admetre que la condició que fa forta la llengua catalana en la seva competència ferotge, tant amb les grans llengües globals com amb les llengües més diverses dels grups humans que avui arrelen al nostre país, és el seu caràcter històric o propi o patrimonial. En conseqüència, hauríem de plantejar-nos seriosament la reintroducció en l'ensenyament del català d'elements d'història de la llengua, de dialectologia, de gramàtica històrica, d'etimologia, d'onomàstica, justament tot allò que hem anat arraconant en les darreres dècades, pensant-nos que no era modern, que no podia motivar els estudiants, que no servia per gaire res. No podrem fer-ho segurament en els mateixos termes d'abans. La història, la geografia o el llatí, per dir algunes coses, han esdevingut molt ràpidament especulacions purament escolars més que viscudes. Però té tot el sentit que hi pensem. Cinquena consideració. És absurd deslligar la llengua de la cultura literària que ha conformat i de la ideologia que l'ha propiciada. Una derivació d'això que acabo de dir abans és que estudiar el català no pot ser als països catalans com estudiar qualsevol altra llengua. Sobretot si parlem d'una tria voluntària, com la que es produeix per definició en un context universitari. Estudiar el català no és una opció neutra, com no ho és tampoc l'opció per estudiar una altra de les llengües en competència. En aquest sentit, hem fet probablement un mal negoci desideologitzant els estudiants de filologia, que avui apleguen en general, almenys a Catalunya, molts menys militants que fa 20 anys. I ensenyar la llengua al marge de les manifestacions literàries,
literalment escrites, a què ha donat lloc al llarg del temps, és també un contrasentit. La llengua i la literatura són dues cares d'una mateixa construcció cultural, propiciada, tot sigui dit, per l'esforç de molts il·lustres filòlegs que ens han precedit. I no té sentit desvincular-les o negar-ne la interdependència en nom de cap veleïtat estrictament descriptiva o aplicada. Tampoc té cap sentit explicar la literatura sense fixar-se en la llengua. D'altra banda, la construcció històrica que és el català i totes les formes culturals que aquesta llengua ha conformat amb el temps constitueixen l'eix fonamental de la identitat nacional catalana, també construïda, naturalment, i s'hi van posar al servei des de les seves primeres formulacions. Ignorar això, o encara pitjor, voler-ho amagar, és un despropòsit monumental que limita les possibilitats de la nostra llengua en l'entorn multilingüe d'avui tan competitiu. Totes les llengües de cultura del nostre món occidental són exactament això mateix i funcionen pràcticament de la mateixa manera envers les respectives nacions, les que tenen estat i les altres. Tenim, doncs, massa estudiants que, interessats en la literatura i en les qüestions lingüístiques, i àdhuc afins al catalanisme, no passen de curiosos a les nostres assignatures perquè s'estimen més, sense que ningú no els ho qüestioni, estudiar altres filologies on hi veuen més perspectives de futur. Sisena consideració. L'utilitarisme és un mal refugi per als filòlegs catalans. Deixeu-me insistir en una cosa que ja he insinuat un parell de vegades. La utilitat del català en el món d'avui és relativa i la necessitat que els nostres estudiants en poden tenir té més a veure amb la funció social de la llengua que no pas amb la funció comunicativa. Avui, d'entrada, tots els catalanoparlants som també castellanoparlants, menys els de la Catalunya del Nord i els de l'Alguer, que són encara més parlants del francès i de l'italià. I difícilment podrem sostenir, doncs, per una raó pràctica, que cal ensenyar i exigir la llengua a la universitat més enllà dels estudis específics de filologia catalana, que per aquest camí esdevindran ràpidament una mena de reserva índia. D'altra banda, si caiem en la trampa de delimitar allò que calen que ensenyem als nostres estudiants a partir de la consideració del que els pot o els hauria de ser útil, estem perduts. Com que el català no és intrínsecament necessari i només constitueix, si voleu, una mena de requisit per a l'exercici de determinades feines, ens veurem abocats als esquemes educatius d'una escola d'idiomes. De fet, em temo que potser ja hem avançat per aquest camí. Hem arraconat elements en l'ensenyament del català perquè hem considerat que no eren directament útils per a l'ús lingüístic, que enfarfegaven els programes de les nostres assignatures de llengua i que podien tirar enrere els estudiants menys convençuts. Ja hi hem donat entrada a les competències comunicatives i al marc europeu comú de referència, però amb tot això hem aconseguit que els portadors s'avorreixin com una ostra a les classes, que els curiosos no trobin amenitats que els enganxin i que els altres simplement es refermin en la seva indolent aplicació. Setena consideració. Hem de fer un plantejament inclusiu i flexible de la llengua que no vol pas dir claudicant. Del que he dit fins aquí, potser algú en podria treure la conclusió que defenso una visió molt tradicional de la llengua catalana, ancorada en els usos i en els testimonis del passat, obsedida per la genuïnitat i resistent davant les formes culturals i el mestissatge que el món d'avui ens proposa. Res més allunyat de la meva intenció. Penso que els professors de llengua som els que millor hauríem d'entendre que la interferència és consubstancial a les llengües quan són vives i mantenen contacte a través dels individus que les comparteixen i les usen quan parlen i quan escriuen. I de parlants monolingües, com he dit, el català ja no en té.
Això ho hem de fer entendre també als nostres alumnes de la universitat, per més militants que siguin, i treure'ls del cap plantejaments victimistes i nostàlgics que no poden assegurar de cap manera un bon futur a la nostra llengua. Les llengües canvien i els canvis no formen part de cap programa diví o automotriu, sinó que s'expliquen, com s'han explicat sempre, pel context social i cultural. El que es tracta és d'exercitar una mirada atenta i vigilant i de buscar sempre un equilibri que no violenti excessivament les sensibilitats de tota mena de parlants. Aquest és, en definitiva, pel que jo entenc, el plantejament de fons de la recent gramàtica de l'IEC i el que no han entès els seus detractors, encara que la combatin amb raons prou ben fonamentades. Avui, per sort, no està en perill la consideració del català com una llengua de ple dret. Sí que ho està, en canvi, l'adhesió a la norma per part de molts parlants que potser només en són ocasionalment i que caldria que ho fossin de forma més habitual i desacomplexada. El català, en definitiva, ha d'aspirar a cohesionar la societat catalana del futur i a ser un agent de dinamització cultural a tots els nivells. No pot resignar-se a esdevenir només un requisit formal i simbòlic, patrimoni dels iniciats. I vuitena consideració. La dignificació del tractament de la llengua i de la literatura també a la universitat passa per la revitalització dels lligams amb els altres nivells educatius. L'ensenyament de la llengua a les universitats ha d'afrontar, per tant, avui desafiaments nombrosos i seriosos i no pot fer-ho al marge de l'ensenyament de la llengua que es du a terme en els altres nivells educatius, que té un caràcter molt més extensiu i un impacte, sens dubte, molt més gran. Els coneixements del català adquirits durant l'educació secundària, sobretot, prefiguren el pòsit lingüístic dels nostres estudiants universitaris i el grau de militància lingüística o de curiositat. La universitat, durant molts anys, ha desatès massa els professors dels instituts, que és tant com dir que els professors de filologia ens hem desentès absurdament dels nostres alumnes que no es quedaven a la universitat. No cal repartir culpes, és l'hora de refer ponts i de teixir complicitats, no sols perquè en depèn l'eficàcia de la nostra professió, sinó també perquè ens hi juguem el futur de la nostra llengua, que avui ja no és llengua primera per a la majoria dels catalans. De la interacció entre els ensenyants del català, de trobades com la d'avui, podem treure'n profit tots i junts podem conjurar diversos perills com la banalització de la llengua o la confusió que atien alguns entorns pedagògics, universitaris, entre els mitjans i els objectius, els mètodes i els continguts. Això ho podrem fer si partim d'un coneixement sòlid de la nostra llengua i de les seves manifestacions literàries més reeixides, si no permetem que aquells altres que avui ens venen a classe sense cap ganes, demà siguin als instituts per cobrir la manca de filòlegs que el sistema no promou. I atesa la transcendència política de la qüestió, les nostres institucions ens hi haurien d'ajudar. Per això, alguns professors de llengua i de literatura hem redactat una declaració sobre el futur de l'ensenyament de la llengua i la literatura als centres d'educació secundària de Catalunya. Aquesta declaració, que ja ha corregut en els darrers dies d'una manera informal, es penjarà al web, al web change.org, per recollir l'adhesió de tots els professors que la vulguin subscriure. Avui, de fet, crec que s'ha distribuït en les carpetes d'aquest simposi. El text d'aquesta declaració és el següent. Les persones i els col·lectius sotassignats, professors de llengua i de literatura catalanes a les universitats i els instituts de Catalunya, volem fer pública la nostra inquietud pel futur de l'ensenyament d'aquestes matèries en els centres d'educació secundària. A les portes d'una renovació molt significativa del professorat de català als instituts, motivada per la jubilació imminent de molts professors que van accedir a la docència quan aquesta matèria es va incorporar al currículum oficial, constatem que la Generalitat de Catalunya,
els departaments d'ensenyament i d'universitats, està introduint una enorme laxitud en l'admissió de professorat per cobrir interinament les substitucions i les places vacants. S'ha decidit que els màsters de professorat de secundària no incorporin a Catalunya, sí que ho fan al País Valencià i a les Illes, la nostra especialitat, subsumida dins una especialitat genèrica de llengua i literatura catalana i castellana, que no pot exigir coneixements previs de la matèria a cap dels estudiants perquè els hauria d'exigir a tots. S'han obert les portes per fer interinament de professors de català a persones que poden haver cursat només 30 crèdits, mig curs, de llengua i o literatura catalanes dins les seves respectives titulacions universitàries. No s'ha fet cap mena d'acció institucional per frenar la davallada d'estudiants dels darrers anys en les titulacions universitàries de filologia catalana i ara és precisament la falta de filòlegs allò que permet a l'administració de justificar el relaxament en els requisits formatius. Sorprèn la poca sensibilitat de les institucions catalanes envers una qüestió que, al nostre entendre, pot afectar greument la salut de la llengua i de la cultura pròpies del país, una salut que ja és en aquests moments bastant precària. Ha estat assenyat, segurament, de mantenir la llengua i la literatura catalanes al marge del debat polític dels darrers anys sobre un futur estat català. Però no podem imaginar que els nostres governants pensin realment que la subsistència de la llengua pròpia és un aspecte irrellevant per a la reivindicació nacional. Arreu del món, les llengües i les cultures articulades a partir d'aquestes llengües constitueixen eixos fonamentals en les identitats nacionals i, doncs, en els projectes polítics que hi recolzen. Entenem que les circumstàncies sociolingüístiques actuals requereixen més que mai una formació sòlida dels professors de llengua i literatura catalanes. L'actuació dels centres educatius és fonamental en la preservació de la nostra singularitat cultural i justament per atendre la gran diversitat lingüística que hi ha a les aules ens calen professors molt ben preparats, que tinguin criteri propi i que no depenguin dels llibres de text, que tinguin, en conseqüència, la capacitat d'adaptar-se a qualsevol entorn docent. Per això, i com que ens adonem que l'efecte multiplicador que les necessitats docents dels propers cursos poden tenir sobre la presa de decisions no prou ponderades, instem els departaments de govern responsables que escoltin els col·lectius implicats en l'àmbit universitari i en l'educació secundària i que prenguin mesures immediates per reconduir aquesta situació i assegurar que l'ensenyament de la llengua i la literatura catalanes als instituts faci la funció cohesiva i socialment dinamitzadora que és la seva raó de ser. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Francesc. Ha arribat l'hora de la darrera ponència d'aquest bloc intitulada La formació del professorat d'ensenyament secundari, competències, incompetències i negligències, que ha estat elaborada pels professors Albert Soler i Núria Alturo. En primer lloc, hem d'excusar l'assistència d'Albert Soler, professor de literatura catalana medieval de la Universitat de Barcelona i reconegut especialista en Ramon Llull. Les seves edicions crítiques de l'obra del filòsof mallorquí i els seus estudis interpretatius són treballs de referència en l'àmbit de la lul·lística. Ens hauria agradat molt de comptar amb la seva presència en aquesta taula i de poder escoltar de viva veu les seves aportacions, tant en qualitat de professor del màster de formació del professorat de la Universitat de Barcelona, com per la seva experiència com a director del Departament de Filologia Catalana d'aquesta mateixa universitat. Malauradament, per motius de salut, avui Albert Soler no pot ser en aquesta sala com voldria. Des d'aquí li desitgem que es recuperi ben aviat. Sí que tenim la sort, però, de comptar amb la presència de la professora Núria Alturo, que ens presentarà la ponència que ha elaborat conjuntament amb Albert Soler.
Núria Alturo Moné és professora de Lingüística Catalana a la Universitat de Barcelona i és també professora del Màster de Formació del Professorat de la Universitat de Barcelona. Ha fet investigació en els àmbits de la sociolingüística de la variació, la semàntica i la pragmàtica i s'ha format a la Universitat de Lleida, on va cursar la llicenciatura, a la Universitat de Barcelona, on va obtenir el doctorat i també a la Universitat del Sud de Califòrnia, a Los Angeles, on va estudiar un màster. Durant un any també va estudiar a la Universitat d'Amsterdam i en aquesta ciutat va ser durant 6 mesos professora visitant de l'Amsterdam School of Argumentation, on s'ha proposat la teoria pragmadialèctica de l'argumentació. Posteriorment, durant 6 mesos més, va visitar l'Amsterdam Center for Language and Communication amb el grup que fa recerca en gramàtica funcional discursiva. Abans de treballar a la Universitat de Barcelona, Núria Alturo va ser, durant 6 anys, professora agregada de batxillerat de l'Institut Baix Penedès del Vendrell i anteriorment havia estat professora dels cursos de reciclatge per a mestres de l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat Autònoma de Barcelona a la delegació de Lleida. El màster de formació del professorat i imparteix una assignatura de metodologia de la investigació orientada a la formació de tutors de treballs de recerca de batxillerat de llengua i literatura catalanes. Els dies 17 i 18 de març d'enguany va participar en una ponència sobre aquesta formació en les jornades sobre el treball de recerca de batxillerat organitzades per la Universitat Internacional de Catalunya i el Col·legi Oficial de Doctors i Llicenciats en Ciències i Lletres de Catalunya. Gràcies, Núria, per la teva contribució en aquest tercer simposi sobre l'ensenyament de la llengua i la literatura catalanes a la secundària i a la universitat. Quan vulguis, tens la paraula. Moltes gràcies, de part de l'Albert Soler, que lamenta no poder-hi ser avui, també als organitzadors de la jornada. Agraeixo poder reflexionar sobre un tema que dona molt suport a la declaració que acaba de llegir Francesc Feliu, amb algunes dades més que el fet de preparar aquesta ponència hem pogut trobar. El focus de la presentació és l'estructura, les estructures, és a dir, els marcs que configuren els sistemes educatius. No us parlaré de quines assignatures fem i com s'organitzen els màsters de formació del professorat, sinó quin és el marc en què es fa la formació dels qui seran els futurs professors de llengua i literatura catalanes als instituts. L'estructura de la presentació té aquests 4 punts, competències, incompetències, negligències, que és el títol que tenia la ponència, però acabarem amb propostes perquè, com ens demanaven els organitzadors, hem de ser constructius i malgrat que hi haurà molta crítica, com veureu, creiem que hem d'aprofitar aquesta crítica per moure coses que s'han de moure i que podem fer coses. Primer coneixem una mica el màster, perquè no tothom crec que el conegui. Qui es pot formar en aquest màster? Es poden formar, això són dades de la web dels màsters, han de ser doctors, llicenciats, graduats, enginyers o arquitectes. Se'ls demana que tinguin interès per l'ensenyament, per la cultura, per la comunicació interpersonal, pel lideratge de grups i els projectes d'intervenció social o socioeducatiu, especialment en relació amb l'adolescència i la joventut, òbviament. Han de conèixer i tenir facilitat en l'ús de les llengües estrangeres, han d'acreditar un nivell B1 d'una llengua estrangera i han de tenir prou coneixement en les matèries pròpies de l'especialitat que es vulgui cursar, això previ al màster. Abans del màster han de conèixer bé les matèries que després ensenyaran als instituts, perquè sobretot el màster vol complementar aspectes que no s'han treballat prou, de les especialitats, però també aspectes generals del món de l'educació, no? I de la didàctica. Entre els requisits d'accés al màster hi ha aquest requisit específic que està publicat, que ens diu que en aquesta ordre del 2007 s'estableix que per a l'ingrés al màster és un requisit l'acreditació del domini de les competències relatives a l'especialització que es vulgui cursar. És a dir, està regulat que ha de ser així. Abans d'entrar al màster s'ha d'acreditar el domini de les competències.
El màster, els crèdits d'especialitat de llengua i literatura catalana només són 12,5, és un màster de 60 crèdits, dels quals només 12,5 són d'especialitat. Els altres són didàctica de la llengua i la literatura, que són 12,5 crèdits també. Hi ha un mòdul genèric amb continguts educatius de sociologia, psicologia i pedagogia, que té 15 crèdits. Hi ha un pràcticum amb una part de pràctiques, 10 crèdits, i treball de fi de màster, que són 10 crèdits més. Això són competències que hem de tenir i com s'ensenyen. Parlem d'incompetències. Com s'acredita el domini d'aquestes competències de l'especialitat? Fins al 2013 l'exigència era haver fet un grau o una llicenciatura en filologia catalana, i si es provenia d'una altra especialitat, d'una titulació diferent, s'havia d'haver cursat addicionalment un màster en continguts de llengua i literatura catalanes. Això fins al 2013 vol dir que ja no. Ja no. Com s'acredita actualment? Ui, perdó. M'acorro massa. En la pràctica, això. En la pràctica, actualment, en teoria, s'ha de fer una prova. Ens ho diu la llei. Per demostrar que tens coneixements has de fer una prova. A la pràctica no es fa cap prova. Val? Els titulats d'alguna de les titulacions universitàries que es corresponen a l'especialització escollida estan exempts de la prova. Això inclou els titulats d'Humanitats, Periodisme, Art Dramàtic, altres titulacions que des del 2013 estan exempts d'aquesta prova. Fins al 2013 aquests havien de fer un màster. Ara no han de fer cap màster de llengua i literatura catalanes i, a més, estan exempts de demostrar les seves competències específiques. Altres sí, haurien de fer proves. Si un historiador vol fer el màster de llengua catalana, un filòsof, un enginyer, un arquitecte, hauria de fer una prova que, en canvi, no està definida enlloc i que jo sàpiga no es fa. I en termes d'argumentació, qui estudia l'argumentació, hi ha una fal·làcia aquí, una fal·làcia en el fet d'una llista de titulacions universitàries que es corresponen a l'especialització escollida. Quan ho presentem d'aquesta manera, entenem que són titulacions aptes, són titulacions que efectivament demostren, són suficients per demostrar el domini. D'alguna manera, donem a entendre que qui és dins d'aquesta llista, que la titulació que és dins d'aquesta llista, està capacitat, té el domini suficient dels coneixements. Si ens mirem els plans d'estudi, que és el que hem fet aquests dies amb l'Albert, amb atenció, no el que ens diuen dels 30 crèdits, sinó mirant els plans d'estudi que estan publicats a les webs de totes les universitats, què veiem? Per exemple, Humanitats, amb color groc, els 6 crèdits obligatoris de català, la resta són d'altres coses. Pot haver assignatures generals. Això són els obligatoris. Els optatius, amb color taronja, teniu l'oferta de l'especialitat de literatura catalanes en relació amb l'oferta general d'optatives. Han de fer 60 crèdits d'assignatures optatives. En cada, aquí hi ha 7 especialitats diferents. Per exemple, del perfil de perspectives interdisciplinars i tan disciplinars d'Humanitats, que hi ha 68 crèdits d'oferta d'optatives, si n'han de triar 60, n'hi ha 0 d'oferta de literatura i llengua catalana. En trobem a 3 especialitats, a literatura, hi ha 8 crèdits, a triar entre 160, n'han de fer 60, per tant les possibilitats de triar aquests 6 són mínimes, o 8 són mínimes, i n'hi ha 4 crèdits a l'especialitat d'antic i medieval i 4 crèdits a l'especialitat de modern i contemporani en ofertes que teniu en color blau, de 160, 178, 198, és a dir, poques possibilitats que acabin triant aquests pocs crèdits a més que hi ha d'oferta. Si mirem periodisme, una altra vegada en groc, l'oferta de català, obligatori, 6 crèdits, i pel que fa a les optatives, que està en una bola més petita, ja només hi ha un color, perquè l'oferta de 72 crèdits no hi ha cap crèdit d'oferta de llengua catalana o literatura catalanes. Amb les especialitats en menció, sí que trobem a l'especialitat de cultura i societat, de la menció de cultura i societat, que hi ha una oferta de 6 crèdits que fa Francesc Foguet, em sembla, si no m'equivoco, de literatura catalana. Ja està, tota la resta de blau són els totals de l'oferta. El taronja és el que s'ofereix de l'especialitat.
El panorama és semblant en la resta de titulacions que donen accés al màster, tret de les que veurem després. Els plans d'estudi són, com he dit abans, són públics. El que jo he posat aquí ho podem veure tots perquè estan penjats als webs de les universitats corresponents. Em sembla important destacar que no estem parlant només de la llengua de la docència, aquest tuit que va sortir ara fa pocs dies de l'estudiant que era al Penedès, que es queixava que no tenia cap assignatura en català a la Universitat Pompeu Fabra, a la Facultat d'Humanitats, ell es referia a la llengua de la docència. Aquí no estem parlant d'això. Aquí estem parlant de la formació especialitzada en llengua i literatura catalanes. Si mirem titulacions en formació especialitzada en llengua i literatura catalanes, òbviament el panorama és molt diferent. Aquí tinc molt més groc. Filologia catalana, de 210 crèdits obligatoris, dels 240, de fet, obligatoris de catalana, són 210, perquè la resta són matèries generals de lingüística, estudis literaris, llatí, etc. Obligatoris de català són 210, d'aquests 210, 180 són els obligatoris, i si mirem les optatives amb la bola petiteta, s'han de fer 30 crèdits optatius, hi ha una oferta de 84 crèdits d'altres coses i 48 crèdits de llengua i literatura catalanes, de manera que sí que es poden fer els 30 crèdits, si es vol, de llengua i literatura catalanes. Òbviament, amb aquesta diferència de colors, el contrast entre les titulacions de formació especialitzada i les no especialitzades és abismal pel que fa a la formació. Si ho comparem d'una manera global, nombre màxim i mínim de crèdits d'especialitat en les titulacions que he comparat, màxim i mínim és el mínim que farà un estudiant o el màxim que farà un estudiant en funció de les optatives que triï. Periodisme, 6. A Humanitats, un màxim de 14, mínim de 6. Filologia catalana, un màxim de 10, un mínim de 180. Crèdits de l'especialitat. Quines conseqüències té aquest contrast? I aquí vull aportar alguns testimonis de coses que jo he vist i d'estudiants mateixos del màster, perquè això és una informació que no sempre coneixem, com ho viu la gent des de dins. Val? Una estudiant del curs, aquest curs no, l'anterior, en una entrevista que li van fer, va manifestar això. Vam fer un treball de didàctica de la literatura en grup i jo era l'únic filòleg català. Vaig triar l'autor, els llibres, vaig proposar com ho havien d'enfocar. Pràcticament vaig fer jo tota la feina, perquè els altres no en tenien ni idea i em van dir que fes el que els semblés. Això és de Montserrat Cendra, un correu electrònic personal. El màster és habitual fer treballs, ella ha fet el màster de formació per professorat aquest any a la Rovira i Virgili, encara no ho deu haver acabat. El màster és habitual fer treballs i presentacions en grup, fet que fa que els alumnes tinguem accés a textos redactats per altres companys, o bé per treballar-hi en comú, o bé per fer coavaluacions entre nosaltres. A través d'aquesta via he pogut constatar que alguns dels alumnes de les especialitats no lingüístiques produeixen textos sovint minats d'errades ortogràfiques. Una altra evidència d'un examen, d'una activitat, d'un alumne del màster, mireu el vermell, si corregiu en vermell, no cal que entrem en el detall, tenia 18 errors lingüístics aquest examen. Òbviament no era de l'especialitat de llengua i literatura catalanes, venia d'una altra especialitat. Si suméssim els crèdits que es fan a les titulacions de partida amb els crèdits del màster, tornem a veure aquesta diferència enorme en l'exposició, diguem, el coneixement aprofundit de la llengua i la literatura en titulacions que no són de l'especialitat i les titulacions que sí que són de l'especialitat que teniu a la columna més alta. Una mica de resum del que acabo de dir. La norma és que per a l'ingrés al màster és un requisit l'acreditació del domini de les competències relatives a l'especialització que es vulgui cursar. Aquesta és la norma, està escrit, una norma del 2007. Els fets són que es fa una llista de titulacions que es corresponen a l'especialització escollida, i amb aquesta llista desapareix a efectes pràctics el requisit de fer la prova de verificació, de demostrar els coneixements. El resultat, el sistema no garanteix el domini de les competències relatives a l'especialització que es vulgui cursar. Negligències. Aquí tenim el president de la coordinadora. La coordinadora ha estat treballant amb aquesta qüestió, no és que ens vingui de nou això, des del 2010 han estat
fent infinitat de reunions, Francesc Feliu podria dir, alertant d'aquesta problemàtica a les diferents institucions, l'ensenyament, a la Generalitat, a les universitats, a fer veure el problema en què ens podíem trobar. La sessió filològica de l'IEC i la xarxa Vives s'han posicionat en relació amb el problema en el mateix sentit que la coordinadora i ens trobem amb això. Després de 7 anys d'alertar sobre el problema, les autoritats acadèmiques i polítiques del país el segueixen ignorant. Què passa? No volen sentir parlar, per exemple, de separar les especialitats de català i castellà, cosa que ens permetria definir condicions d'accés que garantissin el coneixement especialitat de la matèria abans d'entrar al màster. Aquí no ho podem fer. En canvi, el País Valencià, em sembla que ja ho ha comentat el Francesc, sí que són especialitats separades, com podeu veure al web del màster de la Universitat de València, ho he posat gran perquè es vegi bé, a la llista d'especialitats que teniu a l'esquerra, llengua catalana i llengua castellana són especialitats diferents. Una altra cosa que se'ns va dient és que se'ls demana 30 crèdits i que realment venen amb 30 crèdits i com hem vist no és veritat. No és veritat. I si mirem més coses, també he mirat, tenim més dades que no porto. El grau d'arts escèniques de la Universitat de Girona té 0 crèdits. Com hem vist, humanitats i periodisme obligatoris de l'especialitat de llengua i literatura catalana. És una altra cosa que facin lingüística o comunicació general. No tenen específics tal. Una cosa que està passant, que hem vist que està passant, al mirar-nos els programes amb atenció, és que es compten com a crèdits d'especialitat els de la llengua vehicular. És a dir, com és que els surten 30 crèdits? Els surten 30 crèdits, per exemple, si mireu aquest pla docent d'una assignatura de periodisme de la Universitat Autònoma, llengua vehicular majoritària, català. Val? Compta com a català. En realitat, mireu el que ha encerclat en vermell, en realitat tenim un grup íntegre en català, sí, i un grup íntegre en castellà. És una assignatura general de qüestions de comunicació escrita, que podem explicar d'una manera general, però de cap manera tenim garantit que s'estiguin fent continguts de llengua catalana. De cap manera. La trampa, o no trampa, és això, que calculen així, si és que calculen, perquè en lloc he vist jo que realment es comprovin aquests, però ho dic amb la boca petita. A més, sabem que a les universitats catalanes hi regeix el que anomenem el principi de llibertat emissiva. Això vol dir que res no impedeix que un alumne que faci una optativa de literatura catalana o humanitats faci els exàmens en castellà. Això pot passar. Sembla simptomàtic també, mirant les dades, que les titulacions d'història i de filosofia no estiguin incloses en la llista de titulacions universitàries que es corresponen a l'especialització de llengua i literatura catalanes. No hi són a la llista. No hi són. En canvi, sí que hi és Humanitats, que té 79 crèdits d'història i 27 de filosofia. Com ho llegim això? Només ho podem llegir d'una manera. Història i filosofia tenen una assignatura pròpia a la secundària i al batxillerat. Tenen. Humanitats no. I els hem de col·locar. Els hem de donar feina en algun lloc. I els de periodisme i de dramàtic. Una altra cosa que hem observat mirant les coses atentament és que hi ha incoherències en els criteris d'ensenyament per a l'accés a la professió docent. Per exemple, per accedir a la borsa de treball del Departament d'Ensenyament hi ha els professors de cicles formatius, de 7 de les especialitats que donen classes a cicles formatius, han de fer màster, sí, han de fer màster, però a més han de demostrar coneixements, han de superar una prova de capacitació, que a nosaltres no se'ns demana. Fins i tot hi ha àrees d'ensenyament, que és les dels professors d'arts plàstiques i disseny d'altres àmbits formatius, que no són la secundària, que no han de fer cap màster per ensenyar, però sí se'ls demana una prova de capacitació. Aquí tenim irregularitat o incoherències en els criteris de l'accés a la professió docent. Les conseqüències d'aquesta situació quines són? Una que s'ha denunciat reiteradament, a la premsa fins i tot, es dificulta l'accés dels especialistes a la formació pedagògica i per tant a la professió docent. Estan entrant gent que no té l'especialitat però que passen per davant i ocupen places que són limitades, no pot entrar tothom a aprendre, ens diuen 40 i no més, i queda fora gent que han fet l'especialitat de català i entra gent que no la té. Això s'ha repetit cada any, les queixes han sortit a la premsa fins i tot, aquest Twitter és d'abans d'ahir,
del dia 23 d'abril, queixant-se justament d'això, a propòsit d'un altre tuit que deia que hi haurà feina, perquè hi haurà feina, es jubilarà gent i hi haurà feina, però nosaltres que hem fet català no podem entrar. Una altra conseqüència és que no hi ha prou garanties que els futurs professors de català tinguin majoritàriament un domini adequat i interès suficient per la matèria que hauran d'ensenyar. Jo m'he trobat, com a membre del Tribunal d'un Treball de Final de Grau, un alumne que proposava per a l'assignatura de català una activitat de promoció de la lectura amb uns quants llibres en castellà. Val? L'estudiant que durant el màster ha dissimulat la seva incompetència lingüística perquè fent treballs en grup, perquè a casa m'ho puc mirar i m'ho puc corregir, potser que acabi dissimulant i acabi passant, quan escrigui a la pissarra no passarà cap corrector, escriurà a la pissarra com escriu. Va? Jo diria que es pot comparar perfectament la situació que tenim amb la que es donaria si a un farmacèutic especialista en plantes medicinals se li permetés exercir la medicina en una consulta d'atenció primària. Val? Això és molt negatiu, anem a la part constructiva, fem propostes. Proposta primera, organitzar un màster de professorat de secundària amb l'especialitat de català separada de la de castellà, com fan a les Illes Balears i al País Valencià, ens permetria controlar l'accés i assegurar la formació dels candidats. I, mentrestant, no podem fer això, d'acord amb la resolució del Consell General de la Xarxa Vives d'Universitat sobre el màster de secundària del 12 de febrer de 2016, recomanar que es revisin els criteris d'accés al màster de secundària i a les llistes d'interinatge, que són els mateixos, d'acord amb la priorització expressada en els tres grups següents. Un primer nivell per a persones formades en l'especialitat, que té diferents noms en diferents universitats, Filologia Catalana a la Universitat d'Alacant, de Barcelona i de València, Llengua i Literatura Catalanes, a l'Autònoma, Girona, Illes Balears, a la UOC i a la URB, i Estudis Catalans i Occitans a la Universitat de Lleida. Un segon nivell per a titulacions que combinen Filologia Catalana amb altres titulacions, que avui n'hi ha unes quantes també, però que demostréssim un mínim de 80 crèdits realment específics dels continguts de Llengua i Literatura Catalanes. I un tercer nivell de priorització per a altres graus si s'ha cursat addicionalment un màster en continguts de Llengua i Literatura Catalanes, com ja existia fins al curs del 2013, com ja he comentat abans. No? O si es realitza una prova d'accés, que ha de ser una prova seriosa, com ja existeix de fet en altres màsters, és el que està passant a matemàtiques. Algunes conclusions o reflexions. Tenim una responsabilitat indefugible en la gestió del present i del futur del patrimoni lingüístic i literari català, això s'ha dit aquí ja de diferents maneres. Necessitem professionals competents que coneguin en profunditat aquest patrimoni, que sàpiguin fer-lo conèixer en tota la seva varietat i amplitud. L'ensenyament ha de permetre als infants i joves conèixer, estimar, gaudir i fer-se seu el patrimoni lingüístic i literari català. És necessari formar gent amb habilitats comunicatives, però al nostre país és imprescindible formar gent competent en la nostra llengua. És necessari formar lectors, òbviament, però al nostre país és imprescindible formar lectors de literatura catalana. Moltes gràcies, Núria. Ara necessitaria alguna instrucció dels organitzadors perquè, com que anem amb el temps bastant desplaçat del que consta en el programa, em sembla que el debat... Què passa amb el debat? 15 minuts. 15 minuts de debat. Bé, doncs mirem d'aprofitar aquest quart d'hora que ens han donat. Si hi ha intervencions del públic que vulgui fer alguna pregunta... us atansaran un micròfon i podreu fer la vostra intervenció. Bon dia o bon migdia ja. La Núria Altura ha presentat un panorama dramàtic, certament, sobre el màster de secundària. D'això n'hem parlat en les anteriors edicions del simposi, però amb el pas dels anys la cosa s'ha anat agreujant, tal i com ara s'ha demostrat també.
Em sembla que és el moment de fer alguna intervenció contundent sobre aquesta qüestió que afecta el nostre futur immediat i el futur immediat de la nostra especialitat. Jo sóc professor d'aquest màster des de fa molts anys a la Universitat Autònoma i he anat veient també aquesta progressió. I ella encara ha estat benèvola, de fet, perquè ha explicat el que els alumnes no aprenen o no saben, però no ha explicat el que els ensenyen, el que aprenen a les assignatures d'aquest màster, que és una cosa bastant dramàtica, també, que en tot cas en podríem parlar un altre dia. Jo proposo que, a part de la coordinadora de departaments, que evidentment està fent una feina important, creem un grup entre professors de diverses universitats que estem treballant en aquest màster i que detectem aquests problemes i els detectem de la mateixa manera que els has dit tu, creem un grup i mirem de fer pressió com a grup entre professors de diverses universitats, però ja, de cara al curs que ve, i que ens trobem ara al final, ni que sigui perdent el dinar. No sé si hi ha algú més que volia parlar, però només per fer alguna puntualització amb això que deies, que hi estic absolutament d'acord. Hem de fer alguna cosa. De fet, des de la coordinadora ja fa alguns anys que intentem fer coses, però haig de dir públicament que no ens en sortim. I volia dir-ho també aquí, perquè potser també és una part de la informació que no ha sortit. A veure, jo crec, per ser més precisos, que de fet hi ha dos problemes que estan lligats però són diferents. Un tema és el màster, per tant, l'estructura d'aquest màster i tot això, i el tema de l'especialitat conjunta i tot això, i l'altre tema és el tema de l'accés a la borsa d'interins d'ensenyament, que està lligat però és un altre tema, és a dir, els requisits que ensenyament exigeix per entrar a la borsa d'interins, independentment del màster, el màster òbviament l'han d'haver fet, però després el fet que acceptin gent d'unes titulacions o d'unes altres amb més crèdits fets o amb uns altres o amb uns requisits d'un màster adicional o no, això és una cosa que decideix el Departament d'Ensenyament al marge del màster, i el màster l'organitza universitats. Bé, en fi, vull dir que són dos coses que se sumen i que provoquen aquesta situació. I a més aquí, jo vull dir que hem anat des dels últims 4 o 5 anys, com a mínim, tenint entrevistes amb diferents directors generals d'una banda i de l'altra, d'universitats i d'ensenyament, i la setmana passada encara en vam mantenir dues. I primer, hi ha aquella cosa que es tiren les pilotes uns als altres, perquè els d'universitats diuen no, però aquest és un tema d'ensenyament, els d'ensenyament no, però això és el màster que els fan des d'universitats. I aquí hi ha diverses qüestions. Una, l'ha insinuada la Núria molt, molt encertadament. D'una banda, una pressió d'algunes titulacions universitàries que tenen, a més, molt d'èxit de demanda i, per tant, treuen molts titulats i que no tenen unes expectatives laborals gaire clares ni assegurades. I, per tant, el Departament d'Universitat se sent en l'obligació de buscar una sortida laboral per a aquests titulats en una sèrie de titulacions que són periodisme, que són humanitats, que són art dramàtics o que són no sé què. I, per tant, encara que no ens ho diguin explícitament, és evident que a universitats apreta perquè ensenyament accepti també aquests titulats per a la cosa que s'assembli més, que consideren que deu ser filologia catalana, perquè això, la llengua i la comunicació i parlar tothom parla, etc. No en canvi els historiadors, perquè a història ja hi ha una via, que és els professors de geografia i història, que és una altra història. Per tant, aquesta és una qüestió que òbviament hi és. Després hi ha una altra qüestió. Aquestes dades que hem demanat reiteradament que ens donin i no ens donen de la falta de professors que hi haurà realment de català, tot això
estem en una nebulosa perquè no ens ho acaben de dir, ens diuen, oh, però això no es pot saber exactament, perquè és clar, la gent es pot jubilar als 65, però també es pot jubilar una mica abans, o els que estan ara ja en llistes pot ser que quan els cridin diguin que sí o diguin que no, per tant, no es pot saber exactament, i per tant són evasives, i després ens diuen, no només de català en faran falta, també en fan falta d'altres especialitats, etc. Però al costat d'això ens han dit obertament i clarament és que amb els titulats de filologia, o sigui, quan la cosa ens diuen no, és que amb els filòlegs que hi ha no en faríem prou. Per tant, necessitem altres estudiants d'altres titulacions que puguin anar a fer de professors de llengua i de literatura. Amb la qual cosa, bé, si això és així, nosaltres diem, home, doncs primera, potser que algú fes una campanya pública institucional algun dia dient que fan falta filòlegs, perquè bé s'ha fet quan es va posar la sisena hora en les escoles, es va fer una campanya dient que feien falta mestres, i ara hi ha mestres acabassats, o es va fer en un altre moment determinat que feien falta infermers i es va fer una campanya. Mai ningú no es planteja aquesta qüestió de dir que fan falta filòlegs. Però després l'altra qüestió és... ara m'he perdut. Ai, perdoneu. Bé, quan els plantegem això, si és veritat que això és així, per tant, que hi ha d'haver titulats d'altres carreres que han d'acabar fent de mestres de professors de català, home, alguna cosa hi hauríem de tenir a dir als departaments, als estudis que fem, que som els especialistes en això, ni que fos per muntar algun tipus de formació complementària, algun tipus de complements formatius per a aquells estudiants que venen de periodisme o d'humanitats i que hem de reciclar-los a fer de professors de català, perquè amb els titulats de filologia no n'hi haurem prou, alguna cosa hauríem de poder dir-hi nosaltres. I això és una cosa que no hi ha manera de... No hi ha manera de sortir-se'n. El màster en qüestió, els màsters, perquè cada universitat té el seu, però han fet tot un procés de reflexió, se suposa, intern, en què han arribat, es va fer una comissió, que va fer un informe, que després s'han posat en comú, que després cada universitat ha fet les aportacions, que després tot això ha derivat en unes conclusions que van en una línia absolutament diversa de la que nosaltres estàvem plantejant. És a dir, no que de separar les especialitats, no, l'informe aquest i la comissió aquesta ha conclòs que el que seria bo és que encara s'ajuntessin més especialitats del màster, per exemple, doncs els de ciències, els de física i química que van per una banda, els de biologia i de geologia que van per l'altra, doncs que haurien d'ajuntar-se tots i fer una especialitat de ciències experimentals. Bé, tot això, per tant, va en la línia just al contrari del que estem plantejant, que és que mentre es continuïn juntes les especialitats de català i de castellà, no es pot exigir una prova, no es pot fer una prova per exigir uns nivells previs, perquè els hauries d'exigir a tots. És a dir, si un senyor ha estudiat filologia espanyola i l'ha estudiada, si voleu, per posar-ho més allò, a Saragossa, i vol venir aquí a fer de professor d'espanyol en un institut, i ha de fer el màster, amb quin argument li podràs exigir que per poder fer de professor d'espanyol, ell que és un graduat en espanyol, ha de saber literatura catalana i llengua catalana? Això és que va al Tribunal Constitucional i de seguida li dona la raó. És evident això. Per tant, és evident que no es pot posar una prova que controli els coneixements previs si prèviament no es crea una especialitat específica de català. Doncs això és el que no volen. O de la prova diuen que sí que ho estudiaran, però haurà de ser una prova que hagin de fer tots els de l'especialitat, per tant els de català i els de castellà. Per tant, serà una prova que provarà poques coses. I bé, perdoneu, és que estic acaparant el micro. És que el tema aquest ja el tinc bastant... Si voleu més informació, després en podem parlar informalment. Bé, jo sóc estudiant de quart de Filologia Catalana de la UAB i una de les preocupacions que tenim
de cara al nostre futur professional és la incertesa de saber si realment aconseguirem entrar en el màster de formació al professorat, no? Perquè, com bé estàvem dient, els filòlegs anem a la baixa, cada cop hi ha menys matriculacions, però sí que és veritat que a l'hora d'entrar al màster, doncs, aquestes places que oferten les diferents universitats catalanes es veuen col·lapsades per tots aquests graduats que venen de periodisme, d'humanitats o d'arts escèniques i alhora venen amb notes més altes i això els permet entrar per davant de nosaltres. Què passa? Que hi ha doncs, filòlegs catalans que ens hem preinscrit en aquest màster o ens preinscrivirem i no podem entrar en aquest màster perquè ja hi ha persones que ens han ocupat la plaça. Llavors el que proposàvem o el que teníem en ment era que d'alguna manera se'ns prioritzés els filòlegs a l'entrada o a l'accés en aquest màster, que seria una altra possibilitat en el cas que no es pogués demanar aquesta prova d'accés. No sé si s'ha tingut en compte o... És una de les propostes que fèiem, que fèiem al final, perquè efectivament és un problema. Sí. Sí, sí. De fet, també entre uns quants estudiants hem elaborat una llista, més o menys oficial, de tots els estudiants universitaris de Filologia Catalana de Quart que volen cursar el màster de cara al setembre. També hem tingut en compte els que els van quedar fora de la preinscripció l'any passat i hem elaborat una llista i no arriben ni al 50% de les places que oferta el màster a les universitats catalanes. Per tant, en principi, hi hauríem d'entrar tots, però clar, és aquesta incertesa, no? Jo només voldria dir una cosa i no és per qüestionar la teva preocupació, que entenc perfectament i a més trobo que és absolutament legítima. És a dir, la preocupació que teniu els estudiants de filologia de dir, escolta, no sabem si podrem entrar al màster, sabem que farem falta amb els professors i en canvi els filòlegs potser no podrem entrar perquè hi haurà d'altres que ens hi passaran davant per nota, per expedient o pel que sigui. Aquesta preocupació, que és absolutament sensata, pot tenir una derivació de dir, doncs exigim o demanem o fem pressió perquè hi hagi més places en el màster perquè hi puguem entrar. Però això, que naturalment seria bo per vosaltres, en el sentit que podríeu entrar-hi, fixeu-vos que té una conseqüència després fins i tot encara negativa, és a dir, com més places hi hagin, més places oblirem i, per tant, més no filòlegs entrarem en el sistema d'ensenyament. Per tant, la solució no pot ser només augmentem places, sinó que hem d'anar a un altre tipus de solucions, tipus la priorització dels estudiants segons d'on provinguin, o la prova d'accés, o algun altre tipus de filtres o controls, o d'exigències o requisits que permetin triar una mica, perquè com més places obrin, més gent hi haurà, i per tant el problema segons com el podem magnificar encara més. De fet, aquest octubre van obrir 40 places més de l'especialitat a la Rovira i Virgili, però tot i així, companyes de la UB van quedar fora i van haver de sortir TV3 i contactar amb els mitjans perquè les poguessin col·locar a les universitats. Vull dir que la situació és molt desesperant. No sabem on anirem a parar. Gràcies. En tot cas, està molt bé que ho digueu i que ho feu públic, que se sàpiga. Alguna intervenció més? Em diuen que hi ha temps per una intervenció més. No? Doncs bé, aleshores tanquem aquí la sessió del matí i després de dinar tornem a reprendre la feina.